Hola, bon dia. Estem aquí en una nova activitat. Bé, estem dilluns 23 de gener 2023, una nova activitat de la Gota Catalana, ja el número 189 del cicle Recuperem l'autèntica història de Catalunya per poder guanyar la llibertat aviat. Avui tenim un dels pocs llicenciats en història que estan recuperant l'autèntica història de Catalunya, perquè la majoria d'investigadors de l'Institut Nova Història o de la Fundació Catalana d'Estudis Història, etc., no tenen el títol acadèmic d'historiador. En canvi, el nostre ponent d'avui sí, que és en Víctor Cucurull i Miralles, i que és llicenciat en Geografia i Història per la Universitat Autònoma de Barcelona, màster en Crítica Teatral del segle XX per l'Institut del Teatre i especialista en gestió de recursos culturals. Ell avui ens parlarà de la presència del poble català i dels dirigents del poble català, doncs no és només com una mica se'ns ha explicat i molt se'ns ha amagat cap a la Mediterrània i una mica encara se'ns ha amagat més cap a Amèrica, sinó també cap a l'oest, dins de la península ibèrica, no sé si aquesta seria l'expressió adequada. Continuo perquè ell ha estat patró de la Fundació Societat i Cultura, FUSIC, secretari del patronat i director de la Fundació entre el 94 i el 2017, director del Pla d'Acció Cultural de la Caixa des del 97 fins al 94. En el camp de l'acció cívica, fou secretari de la Tercera Convenció per a la Independència Nacional, fundador de la Plataforma pel Dret de Decidir, membre de l'Institut Nova Història, coordinador del Districte de l'Eixample i membre de l'Executiva de Barcelona de la Consulta Popular sobre la Independència, fundador i membre del Secretariat de l'Assemblea Nacional Catalana. Ha impartit diverses masterclass a cursos de postgrau i màsters a diverses universitats i també ha donat conferències a diverses ciutats d'Europa, de l'Estat espanyol i en moltes ciutats de Catalunya. I una cosa especialment interessant des del punt de vista històric, que és el que estem recuperant, és el productor i assessor històric del programa de televisió La clau de la nostra història, que s'emet setmanalment dels seus estudis de televisió, que és Esplugues, no? Des del 2016. I justament avui, ara, en aquest moment, s'està gravant el programa 216, que ell no pot ser-hi perquè estarà aquí per explicar-nos això, la presència dels catalans a tot el que actualment seria l'estat espanyol. Doncs gràcies i endavant. Farà la introducció, després preguntes tant de persones presents com de online. Gràcies. Bé, doncs, com diu el títol d'aquesta xerrada, és una pregunta, bàsicament. Diu, per què els títols d'Imperator Totius Hispaniae i de Subjugator Hispaniae només poden ser dels comtes de Barcelona? Doncs bé, jo intentaré explicar el per què i aquest títol, que no es fa servir pràcticament, només el fa servir d'una manera directa, explícita i tal, el comte Ramon Berenguer I el Vell, però que en canvi està dintre, diguéssim, dels títols que normalment farien servir doncs, els comtes de Barcelona. Jo ho afegeixo aquí en el títol i els d'Urgell, perquè si ens quedem només amb els de Barcelona tindrem una visió parcial de la història. I és molt important que sapiguem que els comtes d'Urgell i els comtes de Barcelona es repartiran, diguem-ne que són dues branques d'una mateixa família, que són els Valònides, es repartiran, diguéssim, aquests títols que són de sobirania i que, a més, són els únics comtes que en tota la península ibèrica poden acreditar que són comtes sobirans. La resta és tot unes altres qüestions. A veure si podem passar la imatge. Hauria de passar, eh? Hauria de passar. No.
Ah, perquè és cap a baix. Ah, d'acord, d'acord. N'aprendré. Espero que sigui abans d'acabar. Bé, aquest Ramon Berenguer I, doncs, dit el vell, que és el que us comentava, fou comte de Barcelona, Girona, Osona, Carcassona i Rasés, i fou nomenat Hispaniae Subjugator en els usatges de Barcelona. I això és interessant, perquè no és algú que s'atorga a si mateix un títol o que li ve, diguéssim, donat a partir d'una autoritat superior, sinó que en els usatges, que és el corpus legislatiu català més antic, doncs és qui o on es recull precisament aquesta denominació, aquest títol. S'hauria d'explicar, potser més llargament, tota la història, el context d'aquesta història, perquè és interessant. Aquest comte, doncs, en fi, és fill, podríem dir-ne, de la comtessa Ermessenda de Carcassona, i a la seva mort va repartir els dominis, aquests que abans he citat, entre tres fills: Guillem, que fou comte d'Osona, Ramon Berenguer primer, que serà de Girona i Barcelona, i al sud, el que és el Penedès, actualment serà pel seu fill Sants. Aquí, jo penso que és interessant de tenir aquesta notícia, per dir-ho així, perquè és en aquest context que es produeix d'alguna manera explícita el conflicte que hi ha dintre del que és la nació catalana en aquell moment, que és entre els partidaris de la guerra i els partidaris del comerç. Això ja ho anirem veient en diferents moments de la història, que té una importància molt gran. Concretament, mentre, diguéssim, Ramon Berenguer I, el vell, doncs, exerceix de comte de Barcelona, al comtat del Penedès hi ha un personatge que és aquest Mir Geribert, qual personatge és dels partidaris de la guerra. És a dir, ell és un senyor de la guerra, ell es guanya la vida, doncs, guerrejant i, per tant, ocupant posicions i cobrant o recollint botí o fent entrant a sac, diguéssim, a les poblacions i tal. En fi, s'enriqueix a través de les activitats militars. I, en canvi, Ramon Berenguer I és un comte que comença a ser qui prioritza les activitats de caràcter mercantil sobre les activitats de caràcter militar. Per això, probablement, en els llibres d'història més convencionals, diguem-ho així, el Ramon Berenguer I no té bona premsa, és a dir, no és un gran comte, com poden ser altres de la història de la nació catalana. Passa discretament, però és precisament per això, perquè qui escriu la història normalment l'escriu des d'un posicionament, des d'un punt de vista. No sempre és el mateix punt de vista, i moltes vegades diem si existeix, o sigui, si estem d'acord en què la història l'escriuen els vencedors, això vol dir que com a mínim hi ha una altra història. És a dir, com a mínim, perquè segurament n'hi ha més, però si estem d'acord en què la història l'escriuen els vencedors, com a mínim n'hi ha una altra. Per tant, en aquest sentit, veuríem que Mir Geribert podria ser un personatge cabdal en un dels aspectes de la història de la nació catalana, que seria la part més, diguem-ne, els mílites, no? L'aristocràcia, els cavallers, els nobles, i en canvi aquest Ramon Berenguer I ja començaria a ser un comte que discreparia, però ara ho veurem amb més detall, això. Això ho saltarem, perquè és el mateix que acabo d'explicar, amb l'afegit de que en aquest conflicte encara hi va haver un altre problema molt gros, que va ser que l'hereu d'aquest comte Ramon Berenguer I va assassinar a la segona esposa del comte, i amb la qual cosa, diguéssim, fou desposseït dels drets successoris,
i el papa Gregori VII el va condemnar a l'exili i a redimir-se lluitant contra els infidels. Això és molt interessant perquè obre, diguéssim, una via, que després l'anirem explorant, d'activitats militars no a dintre del Principat de Catalunya, sinó justament fora. Diuen que va morir al Andalus. Això jo no ho tinc molt clar, perquè podria ser que en comptes de morir al Andalus, o el que ara entenem per l'Andalusia, diguem-ne, fos en altres camps de batalla, perquè n'hi havia bastants en aquella època, fora del Principat de Catalunya. Aquí l'Hernando del Pulgar ens explica unes quantes coses, però només un detall: és interessant saber que tant el rei Ferran el Catòlic com Isabel la Catòlica mai van fer servir el títol de reis d'Espanya, contra el que ens diu la historiografia oficial. Ells eren, i hagués sigut molt més fàcil, però en canvi havien de posar en tots els documents que eren reis de Lleó, d'Aragó, de Castella, de Sicília, de Granada, Toledo, València, Galícia, Mallorca, Sevilla, o sigui, tot una llista immensa, perquè evidentment des del punt de vista jurídic no hi havia cap argument que els permetés afirmar que eren reis d'Espanya. No ho eren, perquè a més Espanya no existia, amb la qual cosa, diguéssim, ja ens alerta de que la versió oficial que ens ha arribat està molt adulterada. Bé, ara aniríem a l'inici, diguéssim. Aquí tenim un mapa d'aquesta Hispània, d'aquesta península ibèrica. En aquest mapa veiem que l'atac aquesta d'aquest color així, podríem dir marró clar, és on el territori ocupat, diguem-ne, pel poble ibèric. A dalt, en verd, hi ha els vascons, bascos, i després la resta, doncs, hi ha tota una altra sèrie de tribus. Aquest mapa representa una mica el tipus de població que hi havia abans de que arribessin els cartaginesos. Quan arriben els cartaginesos, ells ocuparan una part d'aquesta façana mediterrània de la península ibèrica. Aquí veiem, amb esquema molt simplificat, el que era l'imperi romà a l'any 133 abans de Jesucrist, és a dir, quan ja han arribat aquests cartaginesos, han generat un conflicte perquè tant els seus generals, els caps d'aquest poble, doncs, com eren Amílcar Barca, Aníbal i Asdrúbal, són gent, diguéssim, de guerra, pretenen ocupar la península itàlica i els romans, per contra, intenten evitar-ho i aleshores s'instal·len, entren a la península ibèrica per primera vegada i per Empúries. I des d'Empúries intenten arribar fins a la ratlla del riu Ebre per tallar absolutament cap possibilitat de que per aquí circulin exèrcits. Això tindrà unes conseqüències importants per aquest territori, perquè fins a aquest moment, fins a l'any 218 abans de Jesucrist, es vivia bastant tranquil·lament aquí. O sigui, hi van haver uns anys, conflictes sempre n'hi ha, però de to molt més aviat menor, perquè amb la implantació i l'articulació del que seria la protonació catalana, que és aquest poble iber, que viu sobretot a tota la vall de l'Ebre i podríem dir que fins a Montpeller i fins a Alacant, per dir-ho així grosso modo, un triangle equilàter que té una bisectriu que és exactament el riu Ebre. I aquest riu Ebre, en tots aquests segles, per no parlar fins i tot d'alguns mil·lennis, és molt important com a via de comunicació perquè permet, és un riu navegable pràcticament des del seu naixement, i permet que hi hagi aquest comerç, aquest transport, diguéssim, de materials, i per tant és un element articulador 100% d'un país. Normalment els tenim en poca consideració, jo crec que la historiografia oficial hispànica els hi fa una gran injustícia, perquè el poble iber és un poble bastant ben organitzat, culte, amb escriptura, per tant és un poble que és històric, no és prehistòric o ahistòric, sinó que és un poble culte, i és un poble que es relaciona directament amb els grecs foceus i els grecs rodis, que s'instal·len precisament en aquest golf de Roses. Roses ve de Rodes, per tant, quan funden el segle 8, 7, 8, abans de Jesucrist, aquest centre, diguéssim, ja són ells mateixos qui el funden, i els foceus que s'instal·len a Empúries. Des d'aquí irradien
diguem-ne, tota la seva cultura i tal. I això durarà gairebé 500 anys, fins que es genera aquest conflicte amb els cartaginesos i en la Segona Guerra Púnica els romans fan aquest desembarc i aquest intent de controlar tota la península ibèrica. Naturalment, això significa que durant un temps molt llarg hi ha bastants conflictes, tot i que al final aconsegueixen més o menys, bàsicament per pactes, en alguns casos operacions militars, evidentment, estabilitzar una mica la zona aquesta costanera. Però s'ha de dir que ja des de la meitat del segle I abans de Jesucrist, Juli Cèsar, per exemple, concedeix aquest estatut de colònia romana a Tàrraco i Octavi, que és el primer emperador, a l'any 27 ve a viure a Tàrraco i l'organitza tota de cap a peus, converteix Tàrraco en la, pràcticament la capital occidental de l'imperi. Tot el que es conserva de Tàrraco ens porta a la mateixa conclusió. Efectivament, aquí l'emperador Octavi August va fer una gran, diguéssim, base política per governar la península ibèrica sencera. No coneixem cap altra ciutat tan ben estructurada com aquesta. Sabem que hi ha doncs, els teatres romans doncs, de Mèrida, hi ha el teatre no sé què, hi ha tota una sèrie d'edificis per la península ibèrica, però com aquesta ciutat, cap. Aquesta ciutat tindrà un llarg recorregut i el que ens interessa, pel que estem intentant explicar, és que té un teixit a l'entorn molt desenvolupat, amb activitats econòmiques, agropecuàries i altres activitats de caràcter comercial, del que ens n'ha quedat algunes restes interessants, com és el cas de la Vila Romana dels Munts. Hi ha moltes d'altres, ja ho sabeu. Hi ha moltes viles, que encara es diuen viles, i perquè són antigues viles romanes, i n'hi ha per tot Catalunya. Aleshores, una segona cosa interessant per entendre... Bé, potser valdria la pena fer un apunt sobre aquesta vila romana dels Munts, en el sentit de que un dels emperadors que probablement va viure en aquesta vila romana fou l'emperador Adrià. I això els arqueòlegs que ho estudien ens en parlen a partir dels testimonis, objectes que queden. Per exemple, aquesta escultureta que veiem aquí, que és d'Antinous, que era l'amant favorit de l'emperador Adrià. Aleshores, l'han trobat justament als Munts. Però el que és més important i molt significatiu d'aquesta romanització de l'antiga, de la futura Catalunya, diguem-ho així, és la vila romana de Sencelles. Sencelles és el municipi de Constantí. Això està a tocar de Tàrraco i després de donar-hi moltes voltes, perquè hi ha diverses opcions d'interpretació del que era i el que va significar aquesta gran edificació, podia ser una vila, una gran explotació agropecuària i tal, però els arqueòlegs ens diuen que segurament no, sinó que era un centre militar. Quina opció per què, diguéssim, hi hauria un centre militar tan gran i tan ric, diguéssim, en aquest territori? Doncs bé, és ni més ni menys perquè des d'aquí es dirigia i es va seguir dirigint durant molts anys totes les, diguem-ne, gestes de caràcter militar per ocupar, per part dels romans, tota la península ibèrica, però especialment, molt especialment, tota la Vall de l'Ebre fins a Galícia. Tant és així que es va crear, naturalment, una província romana, com solien estructurar el territori, que se'n diu precisament la Hispània Citerior, capital, Tàrraco, i que arriba fins a la costa cantàbrica i atlàntica. El Josep Anton Remolà és el qui, juntament amb la Meritxell Pérez i altres persones que han treballat sobre aquest jaciment, ens expliquen que hi havia això i poden demostrar a base de que amb documents, o sigui, no només amb el registre arqueològic, sinó també amb el registre documental, i tenim que Asteri és
el Comes Hispaniarum, és a dir, a Tàrraco, entorn de l'any 420, i que confirma, diguéssim, aquesta funció, diguem-ne, militar de Sencelles i de tota la capitalitat de Tàrraco. Per tant, des d'aquí sortiran una sèrie d'expedicions al llarg de molt de temps, no? Per precisament anar ocupant, romanitzant, digueu com vulgueu, tots aquests territoris fins a Galícia. És molt interessant i curiós saber que aquest regne de Tarragona, que en podríem dir, arriba mil anys més tard encara, conserva aquest nom de regne de Tarragona. Primer no es deia regne, era una província, però al final, en l'evolució, diguéssim, de la governança de tots aquests territoris, aquí tenim de Leonardo Vinci, doncs aquests apunts, aquest esbós que fa d'una part d'Europa, i veiem la península Ibèrica, clarament, costa una mica de desxifrar perquè està al revés, però més o menys es pot veure. I tenim, doncs, que hi ha dintre d'Espanya, doncs hi ha Biscaia, hi ha Castilla, hi ha Galícia, hi ha Portugalo, hi ha Tarragona i la última és, no la veig. Granada. Sí, senyor. És Granada, que és el regne, l'últim regne que, diguéssim, quedarà com a regne i que a finals del segle XV s'ha incorporat, diguéssim, a la resta de regnes hispànics. Aquí ho veiem més clarament, més en detall. Això estava passant en un moment en el què l'imperi, el baix imperi, ha entrat en crisi ja al segle III després de Jesucrist per raons de l'embalum, és a dir, és tan gran, és tan costós, diguéssim, garantir la seguretat, la tranquil·litat, diguem-ne, la pau. Hi ha hagut un període important de Pax Romana, ja ho sabem, que va des d'Octavi fins a Adrià, però després això es complica, a l'època de Trajà encara segueixen conquerint coses i es van ampliant l'imperi, i això requereix, diguéssim, d'una activitat militar constant i molt cara. És molt difícil pagar exèrcits, pagar oficials, pagar, alimentar soldats, bueno, etcètera, tot això. I què passa? Passa que fan un acord entre les famílies imperials romanes i els gots, que són ciutadans romans, els hi donen la ciutadania, a canvi de que controlin i garanteixin la tranquil·litat en determinats territoris. En concret, això ens afecta a nosaltres perquè, i ho diu un llibre d'armes i blasones de diversos linajes de l'any, perdó, del segle XVI, apareix com que els primers comtes de Barcelona són aquests, comtes de Catalunya, perdó, són aquests. Ataulf, que és el milites, el cap militar dels gots, i Gala Placídia, que és una emperadriu a Roma de la família imperial, dels Honori, dels, en fi, tot elles, és filla, és germana, és mare, esposa i mare d'emperadors romans. Per tant, és una persona molt vinculada a lo que és el nucli dur del poder a Roma. Està enterrada a Ravenna, aquesta senyora, amb un mausoleu preciós, i aleshores aquest enllaç que es fa ens dona una dada clau per entendre com se seguirà organitzant aquest territori que s'acabarà dient Catalunya, Principat de Catalunya, etc. I és que aquests dos prenen una decisió, que és traslladar la capital de Tàrraco fins a Barcelona. I això se suposa que ho fan per tenir mans lliures, per poder, diguéssim, seguir fent la feina que fan ells, que són guerrers, els gots, i sense tants entrebancs
que en aquest moment, que ja estem a començament del segle V, es posaria una burocràcia ja molt, molt incrustada dintre del que són les institucions, a Tàrraco, un clergat també, perquè Tàrraco ja ho sabeu que és la seu primada, per tant hi hauria molt d'això, i ells fugen, van a una plaça segura, que és Barcino, diguem-ne, Barcelona, que ha estat recentment murallada pels jurats de la ciutat, a començaments del segle IV, i això possibilita, la converteix en una ciutat molt segura, una ciutat floreixent, amb un ampli comerç. Barcelona sempre ha sigut una bona plaça comercial, encara ho és ara, i per tant doncs, ells decideixen fer aquest canvi estratègic, i això evidentment canvia la configuració una mica del nostre país. Qui són aquesta gent? Bé, doncs sobre aquesta gent, sobre aquests gots, hi ha diverses teories, però n'hi ha alguns, i alguns historiadors que ens els defineixen com catalàunics. És a dir, hi hauria una part d'aquest poble, diguem-ne, dels gots, que serien, o ells mateixos es deien, o ocupaven algun territori que podríem definir com a catalàunic. Això hi ha un fet històric bastant clar i bastant demostrat, que és la batalla famosa contra Àtila, diguem-ne, el rei dels Huns, que succeeix justament en els camps catalàunics. I la discussió està en si aquests camps catalàunics són en la regió de l'actual Xampanya o són a la regió, podríem dir, nord, a la zona nord de Tolosa de Llenguadoc. Hi ha historiadors que diuen que sí, que està aquí, que està allà, però és igual. No hi entrarem perquè això ens portaria molta estona, i jo penso que és un tema que finalment està obert al debat. Ja anirem veient amb què això es va concretant a mesura que es facin més treballs d'investigació. Hi ha una posició de Jeroni Pujades en aquest sentit, que és doncs, de dir sí, és possible, però no ho sabem segur, per tant ho deixem com una possibilitat perquè no podem exactament saber, diguem-ne, on estaven situats. Diu els pobles, diu, sinó d'aquella comarca d'Aquitània, diu, els pobles de la qual s'anomenaven catalaunos, des dels quals volen alguns que ens s'hi ha vingut a si els nostres el nom de catalans. I ell ho deixa així, deix l'averiguació per altre lloc particular perquè vol molta discussió. Per tant, és un tema obert, però que en qualsevol cas és interessant de saber que hi ha diversos historiadors que n'aniran parlant. Parlant d'aquest tema, apareix la paraula rex catalàunic. I això sí que ens pot interessar més, perquè això ens dona pistes d'un dels elements claus, diguem-ne, de lo que és la nostra història. I és que som en una zona amb sobirania. Si no, no hi hauria un rex catalàunic i no hi hauria un regnum Catalònia. Per tant, penso que com a dada és interessant tenir-ho ja present des d'ara. Seguiríem amb el tema, la mateixa, el cas per la llengua. La llengua, ja sabeu que és una llengua compartida en un ampli territori. Es pot dir català, es pot dir gascó, es pot dir provençal, es pot dir occità, en fi, es pot dir de moltes maneres, però sempre estaríem davant d'una llengua compartida des de molt antic. Aquella història que ens expliquen els acadèmics de que les llengües romàniques són filles del llatí és una història que científicament no està ben fonamentada, i aleshores hi ha gent, jo no sóc expert en aquest tema, però estic bastant d'acord amb la posició de que evidentment la llengua catalana o, diguem-ne, totes aquestes llengües romàniques, si alguna cosa no són, és precisament filles del llatí. Per què? Perquè es confon, diguéssim, el que és la llengua del poble, la llengua parlada, amb la llengua escrita, que és la llengua de l'administració, la llengua de l'imperi. El llatí és la llengua de l'imperi. Això ho hem sentit a dir 50.000 vegades, però no ens n'adonem, diguem-ne, que quan diuen això es contradiu directament amb l'origen de les llengües romàniques. Perquè, entre altres coses, les llengües romàniques no tenen res a veure amb el llatí. O sigui, és una cosa realment impressionant. No hi ha ni una, diguem-ne, que es pugui assimilar, que diguis per estructura, per sintaxi, per morfologia, per fonètica, per res. O sigui, no té res a veure.
Però bueno, és igual, com que l'acadèmia ja sabem que a vegades doncs, van aguantant les coses així a peu i a cavall, sense més, diguem-ne, sense criticar-ho, no? Sense criticar-se a si mateixos, doncs ho deixarem així. Seguim. Aquí tenim, novament, diguem-ne, referències a la realitat política d'aquesta Catalunya i d'aquest Aragó, en aquest cas. I aquí podem dir que ja més o menys, per el que hem anat veient, podem estar bastant d'acord en que efectivament aquests dos serien els que iniciarien el llinatge dels comtes de Barcelona i, per tant, diguem-ne, dels comtes que seran necessàriament sobirans, i això ho veurem de seguida, per exemple, en aquesta apoteosi heràldica, és molt posterior, és del segle XVII, però ens explica molt bé quina seria, diguéssim, la fisonomia d'aquesta governança, no? Hi ha aquests comtes de Barcelona al centre i després hi ha, doncs, naturalment, el Principat de Catalunya, hi ha tots els regnes que estan associats, diguéssim, a aquesta confederació. És molt important tenir-ho en compte, això, perquè aquest projecte nacional que es plasma, que es realitza en forma confederal, encara que en aquella època no s'utilitzava la paraula per definir aquest concepte, però és molt important tenir-ho present perquè és el que ens explica el resultat, diguéssim, del projecte, no? Dius, nosaltres pensem que no s'han d'imposar, per exemple, a cop d'espasa, doncs l'autoritat, el govern, sinó que es pot fer d'una altra manera. I al llarg de la història medieval, sobretot de la baixa edat mitjana, tindrem que el Principat de Catalunya generarà aquest model. I aquest model serà un model d'èxit. I s'hi apuntaran moltíssims altres, diguéssim, grups humans, com pot ser, doncs, el cas de la Trinàcria, com pot ser el cas, doncs, del mateix regne de Nàpols o Sardenya o tal, que s'apuntaran, diguéssim, contra fins i tot a vegades les ordres del papa, no? No, escolta, això no, tu no pots ser el rei, no, Pere el Gran, tu no pots ser el rei de Sicília, home, per què? Doncs perquè ho dic jo, doncs mira, ara resulta que s'aixequen els sicilians, les famoses vespres sicilianes, i m'han proclamat rei en a mi, i llavors això, després al final sí, han d'enviar el Roger de Llúria per acabar-ho diguéssim, de rematar, però es deu a un acte diferent, en una opció política que implica posar-se d'acord o estatuir, diguéssim, una autoritat que no sigui de caràcter excessivament agressiu. Bé, tornem enrere. Anem a veure què passa, però, en el moment en què es comença a configurar la Catalunya vella al segle IX. Duoda és un personatge molt important, és comtessa de Barcelona, i ara veureu per què. Repassaríem molt ràpidament la història, des de la incursió dels sarraïns a la península, tot el, diguéssim, les disfuncions que això genera dintre de la monarquia goda, i com es van primer ocupant, després rescatant diferents poblacions i tal, no? En aquest punt, precisament, hem d'observar una cosa, i és que aquests senyors de la terra, amb els atacs als sarraïns, alguns d'ells, no necessàriament tots, però alguns d'ells, es veuen forçats o opten per sortir de lo que és ara la Catalunya, diguéssim, hispànica, i anar cap a la zona aquesta que es coneixeria com Septimània, dintre de la Gàlia, però que està tocant a la península Ibèrica. Aquests que s'instal·len precisament en aquesta zona de la Gàlia, per dir-ho així, seran els que es posaran d'acord amb els francs i o els mateixos occitans, perquè hi ha població, diguéssim, d'allà mateix
que quan comença el reflux, és a dir, quan comencen una altra vegada a recuperar, sobretot a partir de que Carlemany s'interessa. Carlemany s'ha de dir que és duc d'Aquitània, eh? abans que emperador i tal. Per tant, pot ser que sigui franc, o pot ser que sigui franc però casat amb una senyora, diguéssim, de la terra, perquè en principi Carlemany i tots els successius emperadors i reis, diguéssim, seran això, eh? Seran, es lluitaran, diguéssim, per controlar, quan ho perden, perquè hi ha moments que ho perden, aquests territoris del sud, diguéssim, de l'actual França. I d'aquests, diguéssim, caps, diguem-ne militars, senyors, en aquest cas de la guerra, que estan al servei del projecte de Carlemany, projecte de marca hispànica, és a dir, de crear una frontera i defensar-la militarment, doncs n'hi haurà molts que vindran precisament d'això, de gent que ha anat cap allà i tornen. El cas dels Urgell, per exemple, és un cas bastant evident, és a dir, Carlemany nomena comte d'Urgell, aquest Borrell d'Urgell i de Cerdanya, i aquest senyor, que serà una de les línies centrals del llinatge comtal de Catalunya, doncs és un d'aquests senyors, diguéssim, de la guerra que han pujat i que tornen a baixar amb aquest encàrrec de diguéssim, de defensar la frontera. Per contra, el primer comte de Barcelona, Barà, que sembla molt clarament un llinatge, una família d'hispano-romans, per tant, no senyor de la guerra, sinó senyor de la terra, és una persona no necessàriament militar, aquest comte Barà, és proposat, naturalment, per Carlemany, serà el primer comte de Barcelona en el moment que s'allibera la ciutat de Barcelona. I farà una expedició contra Tortosa, tota una sèrie de coses, diguem-ne, però ja es veurà de seguida que hi ha ràpidament un conflicte entre els que són senyors de la terra i els que són senyors de la guerra. Això quedarà molt clarament dibuixat entre els que seran comtes, a veure si veiem un mapa d'això, que hi ha un mapa que està bé, aquí ho veiem, els que seran comtes d'aquests comtats de Cerdanya, Urgell, Pallars, Ribagorça, que són els dits comtes d'Urgell, i els que són comtes de Besalú, Peralada, Empúries, Girona, Barcelona, que seran més aviat, o sigui, o molt ràpidament, es posaran, diguéssim, en la tessitura de no voler que hi hagi guerra. Per tant, quan Carlemany a l'any 800 és coronat emperador i ha creat aquesta marca per tenir la frontera assegurada al sud, diguem-ne, la marca hispànica, de seguida té contestació. I la contestació la tindrà precisament del marit, diguéssim, de Duoda, de Bernat de Septimània. Això generarà tota una sèrie de conflictes que acabaran amb Bernat de Septimània decapitat i amb Duoda, que escriu un llibre intentant explicar-li al seu fill com s'ha de governar. Però clar, els consells que li dona són uns consells, diguem-ne, que estan en la línia del que són els senyors de la terra, no els de la guerra. Per tant, ràpidament el seu fill tornarà a tenir problemes amb la monarquia carolíngia i també acabarà, diguem-ne, executat. En aquest cas, per traïció, l'agafen, se l'emporten a Tolosa i el maten. Això és interessant perquè ja des d'aquest inici, diguéssim, del segle IX, ens planteja un mapa de Catalunya en el qual no hi ha un únic projecte polític. Com a mínim n'hi ha dos. El dels nobles, aristòcrates, cavallers, gent de la guerra, i el dels comtes
més, diguéssim, interessats pel tema de negocis, diguem-ne, el comerç marítim, no posar fronteres, pactar amb els barris sarraïns, amenaces, això sí, de tant en tant una estocinada perquè no surtin, diguéssim, per la tangent, però bàsicament el que s'intenta és que hi hagi una terra, diguem-ne, lliure, una terra de pas, no una terra de marca, de frontera. Això farà que a partir d'un determinat moment hi hagi aquest conflicte, generi un moviment, diguéssim, de professionals de la guerra cap a l'oest. El far west de Catalunya seria tots aquests territoris que hi ha a partir doncs, de l'Aragó i cap allà. Això és interessant perquè en tot aquest conflicte, en totes les crisis que hi ha dintre de la monarquia carolíngia, hi ha un moment, l'any 848, que hi ha un tractat, i en aquest tractat que el recull Nitard, que és net de Carlemany i cronista de l'època, està escrit, evidentment això no és català, però ho podem entendre, no? Per l'amor de Déu i pel poble cristià i pel nostre salvament comú, dic d'avui en avant, quan Déu sàpiga i pugui, pel que jo sé, no? Pel que jo sé i m'ha donat, que salvaré el meu germà Carles, Carles el Calb, i en ajuda i en qualsevol cosa, si com hom podré o podria fer salvar a son germà. Aquest text, que costa molt de llegir, però ja ens parla d'aquesta llengua que dèiem una mica doncs, del poble i que com a... aquest tractat va tenir una gran importància perquè la gent entengués que s'acabava el conflicte que va durar molts anys per articular tot aquest espai, diguéssim, de l'imperi romà germànic, doncs el van voler escriure en la llengua del poble. O sigui, per tant, tenim que ja en el segle IX, clarament, aquest document ens indica que el poble parlava en aquesta llengua romans, en aquesta llengua comú, en aquesta llengua en fi, parlada. A veure... Ara. Bé, això ho seguirem perquè ja ho hem explicat una miqueta, és molt llarg i bàsicament és entendre el conflicte aquest. Els Valònides doncs, van ser una dinastia d'origen got, descendents del comte Baló, primer de Carcassona, pare de Sunifred d'Urgell i Sunyer d'Empúries. I, per tant, Baló va ser l'avi de Guifré el Pilós. Pilós, que molts pensem que no era Pilós, sinó que era Valós, que era un Baló, un Valònida, que són els que governaran doncs, els comtats catalans i més tard la corona d'Aragó, des del segle IX fins al 1410, quan morí l'últim descendent de la família dels Valònides. A principis del X, els 14 comtats catalans en diverses combinacions estaven en mans de nombrosos descendents de Baló. Aleshores, aquí tenim, doncs, entre altres, el comte de Tolosa, cosí de Carlemany, la seva dona Cunigunda, membre de l'antiga aristocràcia visigòtica, per tant, es van creuant, diguéssim, els senyors de la terra. Això ens ho diu en Martí Aurell en un article escrit en anglès, que el tenim aquí davant, que són les noces del comte, matrimoni i poder a Catalunya, des de finals del segle VIII fins a començaments del segle XIII. El que és interessant és que, parlant d'en Rocabertí, en Víctor Balaguer, a la seva història de Catalunya, ens diu que aquesta pau octaviana que regnava en aquesta època, estem parlant d'aquest segle X, finals del IX i segle X, diu que probablement es deu a que alguns cavallers catalans abandonaven aquesta terra amb gana de glòria i de combat. Evidentment, lo de la glòria i el combat és retòric i literari perquè el que es tractava és de guanyar-se la vida. I com que aquí a Catalunya s'havia acabat en part o en bona part per la política dels Berenguer, dels comtes de Barcelona, les activitats militars, doncs anaven a cercar precisament nous camps de batalla. Una cosa que és interessant d'aquest llibre és que ens diu
que clarament la sobirania, o sigui, que els comtes de Barcelona tenien, eren sobirans. Per què? Pactaven de rei a rei amb els sobirans de Còrdoba, que els reconeixien, els van reconèixer sempre com a comtes de Barcelona, els comtes de Barcelona com a senyors d'aquestes terres. I els pagaven, els paries, que eren un impost en or, que pagaven els sarraïns els comtes catalans, i els donaven, els tractaven de reis de franc. I diu que hi ha infinits documents que justifiquen això. Això és important perquè normalment la tendència és a pensar que els comtes no tenien aquesta sobirania, i això era veritat, però no en el cas dels Urgell i en el cas dels Berenguer. Ells tenien aquesta sobirania. I el que hi havia en paral·lel a això és aquest interès dels comtes pallaresos, sobretot, Pallars, Urgell, etc., per anar cap a l'oest, i d'aquesta manera ho feien en política, diguéssim, matrimonial, i també, diguéssim, amb activitats de guerra. Aquí veiem, doncs, com aquest cas, doncs, que dèiem abans, el comte de Ribagorça, Ramon III, en aquest llibre de Tractats i Negociacions Diplomàtiques de Catalunya i de la Corona Catalana Aragonesa, doncs és un dels que viatja cap allà. Més tard hi haurà el joc d'aliances que va canviar Berenguer Ramon al Corbat per aproximar-se a Pamplona. Aquí s'ha de dir que els reis de Pamplona no eren uns reis aliens, diguéssim, a les famílies comtals catalanes, sinó que tots estaven emparentats precisament amb els comtes aquests que dèiem que eren de Cerdanya, Urgell, Pallars i Ribagorça. És a dir, aquesta família o aquesta branca de la família comtal eren els que dominaven, per això el títol de dominadors, diguéssim, els regnes de més cap a l'oest. I això val per Pamplona, encara no existia el regne de Navarra, era el regne de Pamplona, i naturalment val absolutament per Aragó, perquè Aragó eren tres valls només, era molt poqueta cosa Aragó en aquesta època, fins que no hi ha el matrimoni de Ramon Berenguer IV i Peronella, no avançarà la conquesta, diguéssim, fins a el que coneixem ara com a Aragó, tota la part, diguéssim, de la Ribera de l'Ebre, nord i sud, i fins a Terol i totes aquestes comarques, i naturalment Tortosa i tot i la Taifa de Lleida, tot això serà en l'època, en el segle XII ja. Aquí hi ha un apunt que a mi em sembla particularment il·luminador del que jo crec que hauríem de començar a entendre, no? Diu Ernesto Fernández Chesta, en aquest llibre Relaciones del Condado de Urgel con Castilla y León, diu la següent frase: lo primero que hay que señalar es la enorme importancia que tanto para la política estatal como para la familiar tuvieron los acuerdos matrimoniales de los soberanos. Quins soberanos està parlant? Dels reis en León, Castilla, Portugal, Navarra i Aragón. Condes, i això és molt fort, perquè això ens trenca tot el que fins ara sabíem, no? Condes en les distintes demarcacions catalanes. I de sus hijos i tal, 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 tal. Dius, a veure, ho he llegit bé això, ho he entès bé. És clar, està dient que els reis de Lleó, de Castella, de Portugal, de Navarra i d'Aragó eren comtes catalans, ni més ni menys. I aleshores això ho podrem mínimament començar a intuir a base d'anar veient una mica què fa l'un, què fa l'altre i com es mouen, diguéssim, tots aquests comtes que no tenim gens investigats i no els tenim gens presents en tota aquesta activitat, però que una hora o altra s'haurà d'anar a filar prim a veure exactament qui era el rei Sanç, aquest rei de Pamplona, qui era aquest emperador Alonso, no? que és el que ells diuen que és Alonso VI, i tot el que van fent. No? Per exemple, clar, t'arriben notícies com que el castell
de Montsó, doncs era un castell, sí, era dels templers, perquè el rei el va donar als templers, però no el van conquerir els templers. El va conquerir els reis sants. Sants d'Aragó. Doncs el rei sants d'Aragó resulta que és un fill d'una Urgell, d'una Isabel d'Urgell. I això, clar, diu, se'ns amaga, passa, diguéssim, una mica... potser no et diuen la mentira directament, però queda amagat. Per exemple, diu... Desapercebut. Desapercebut. Sí, desapercebut. És a dir, no... T'ho diuen d'una manera que no queda clar. Però, per exemple, el Didac Montfar, el Jaume Montfar, a la seva història dels comtes d'Urgell, t'ho diu clarament. O sigui, no hi ha volta de full aquí. A la plana 22, doncs, d'aquest capítol, doncs, ella et parla clarament de què Don Ramiro fue hijo del rey Don Sancho y de la reina Doña Felicia, que era filla del comte d'Urgell. O sigui, aquest rei passa perquè es va casar amb dues senyores. Una es deia Isabel d'Urgell i l'altra es deia Felícia. Així ens ha arribat la història oficial. I llavors et diuen no. I el fill de Sants va ser Pere. Pere Sánchez, que li diuen Pedro Sánchez. Rei d'Aragó, però els altres dos, Alfons i Ramir II, no eren urgells, no eren de la Isabel d'Urgell, eren d'una senyora que li donen uns títols raríssims, no sé si després, sí, veus aquí surt la Fenícia de Rossí, però que curiosament va néixer a Barbastre, és molt estrany, eh? Però era, no, era de Rossí i era filla d'un tal Alduí IV de Ramé Rup, de l'aire de Rossí, i no sé què, i no sé quant, o sigui, total, per amagar una cosa tan senzilla i tan, jo crec, lògica, per sentit comú, i és de que aquests tres fills del rei Sants eren, precisament, Pere Sants, Alfons, el primer el bataller, doncs, Sants, fill de Sants, i l'últim, el petit, que el van donar a la religió, diguem-ne, aquest va entrar en aquell convent de Sant, no sé què, de Tomeres, i després diuen que el van treure d'allà per procrear un hereu pel regne d'Aragó. No, estic convençut de que això és història literària, no té gaire sentit això, quan tens precisament una línia successòria molt clara. En aquest cas tenim, per exemple, per anar cap a Urraca, que en parlarem una miqueta avui, aquest Eudes, que és, si ho veieu aquí, diu el germà de Felícia, per tant, el germà d'Isabel d'Urgell, és Eudes o Eules, mort el 1103, efectivament, és un gran senyor del nord de França, tararí, tararà, que resulta que, en definitiva, és fill de Sibila de Barcelona. Aquesta Sibila de Barcelona és filla de Ramon Berenguer el Corbat. Per tant, seria Sibila de Barcelona seria germana de Ramon Berenguer I el Vell, el subjugator, Hispaniae. I és curiós perquè aquest personatge serà el mentor de Raimon de Borgonya, que és el noble que diuen que es va casar amb la reina Urraca de Lleó, i que jo crec que no, que aquest Raimon de Borgonya amaga el marit d'Urraca, que és Ramon Berenguer IV. I veurem després per què dic això. Un altre element que hem de tenir present per entendre aquesta mena de distracció en la que ens tenen sotmesos és que no sempre el títol de Pamplona, això va pels reis de Pamplona, es posava el primer en els instruments dels reis, ni abans que el de Pallars. Què vol dir això? Això vol dir que era el comte de Pallars el que era rei de Pamplona i no al revés. Perquè els títols, no només d'Aragó, sinó de Sobrarp i Ribagorça, s'anteposen, diguéssim, els de Pamplona i Castella, en el cas
claríssim del rei Alfons el Batallador. Per tant, tindríem que aquest rei Alfons el Batallador, en la mesura en què fa de rei de Pamplona i farà de rei de Castella i de rei de Lleó, evidentment, especialment de rei de Lleó, perquè jo penso que Castella no estava organitzada en aquest sentit com a regne, i el mateix rei, per tant, ho acaba dient en el mateix llibre, que és Los Reyes de Aragón en Anales Históricos, el mateix rei Sanç el Major anteposa el títol de comte de Pallars al de Pamplona, Àlaba i Castilla. Si sabem coses d'aquestes, llavors podem imaginar-nos què és el que estava passant, diguem-ne, no? En aquest cas aquí tenim la genealogia d'Isabel d'Urgell, ens aclareix bé, diguéssim, quin és la seva, diguéssim, el seu llinatge. I aquí entraríem a fer una altra observació sobre aquest mateix tema, que és les observacions que fa un historiador del segle XIX, començament, finals del XVIII, començaments del XIX, que és Masdeu, Joan Francesc Masdeu, un jesuïta de Nàpols, que fa una història crítica d'Espanya de més de 10.000 pàgines, una cosa espectacular, que va desmuntant tota una sèrie de coses i que, amb l'intent, diguéssim, de trobar aquest cànon tancat, que no tingui cap escletxa, que tot quedi dintre del que volen que quedi, però que, clar, la seva vehemència i la seva pròpia, diguéssim, estil de crítica descobreix, destapa tot el que, per exemple, realment estava passant, no? I, per exemple, aquí ho veiem, no? Diu, les dues dones del rei Alfons, estem amb Alfons el bataller, diu, eren franceses, el palau del rei estava ple de francesos, era francès l'arcabisbe de Toledo, de la mateixa nació la majoria dels bisbes, els nostres prínceps de Navarra, Aragó i Catalunya estaven tots emparetats amb princeses de França, Urbà II i Calixt II, que és germà, en aquest cas, de Raimon de Borgonya, per tant, fill de Sibila, de Barcelona, aquest papa Calixte II també és francès, bueno, clar, etcètera, etcètera, però clar, evidentment aquí ja cau per la base tota aquesta argumentació, perquè sabem perfectament que en aquella època França no existia, i per tant, que els digui francesos en tots aquests és fantàstic, però no, França no existia. Per tant, aquests senyors eren o senyors de Borgonya, o senyors del regne antic, regne d'Arles, o senyors de Provença, o senyors de tal, però, o senyors, diguéssim, de Tolosa, d'Aquitània, tot això, però de França no podien ser-ho perquè França no existia. Bé, i aquí tenim el protagonista, diguéssim, principal, que ja l'hem anat citant, que és aquest famós Alfons VI, Imperator Hispaniae, rei de Galícia o tota Galícia, del Lleó, de Castella, de Toledo, ta-ta-ta-ta. En aquest cas el tenim fotografiat en el Tumbo A, que és el llibre, podríem dir-ne, en fi, el cartulari, podríem dir-ne, de la seu de Santiago de Compostela, i curiosament ens el donen com a Alfons, Adefons, Rex, Pater Patriae. És a dir, aquest, ells mateixos ens el donen com el pare de la pàtria. Però curiosament, si us hi fixeu, en el reposabraços, porta unes quatre barres clares a cada banda, i el peu també podries interpretar que poden ser unes quatre barres. Però a mi em serveix suficientment aquest detall, que potser un detall que no tingui una gran transcendència, però per explicar que efectivament aquest senyor té tots els números per ser un alter ego del que seria, diguéssim, el personatge real, que és Alfons I el Bataller, que és el que fa totes aquestes conquestes pel cantó, doncs, de Castella, sobretot, la conquesta Toledo, cap a Extremadura, tot això, i sempre acompanyat de nobles catalans, de milites, com poden ser com es diu aquest? Els Cabrera, tota la família dels Cabrera, Grau de Cabrera, que són, a la vegada, vescomtes de Girona, i per tant surten en els llibres, diguéssim, d'allà, com a girones, que és una cosa realment molt curiosa, no?
Bé, qui fa les primeres, diguéssim, monedes al Regne de Lleó? Doncs Alfons el Bataller, curiosament. I d'ell ho copiaria el seu fillastre. Ells diuen és fillastre, Alfons VII. Jo dic no, aquest no pot ser fillastre. Per què? Perquè és molt estrany que, diguéssim, hagin de recórrer a un fillastre quan hi ha una línia directa, que és Alfons el Bataller, Urraca barra Peronella, és a dir, Peronella, en els llibres d'història antics, surt sempre com a Urraca, no surt com a Peronella. Perona, Postea Bocat Urraca, és a dir, era Urraca. I aquesta senyora l'amaguen perquè és una Urgell i segurament és filla del mateix Alfons, perquè com que la veiem copiada en el Regne de Lleó com a filla d'Alfons VI, doncs segurament el seu pare és efectivament Alfons I, el Bataller. Però per què es diu Peronella? Doncs perquè també podria ser que fos filla de Pere. Podria ser. Per les dates, per tot això. Però potser el que passava és que era filla biològica de l'un i era, diguem-ne, el tutor era el Pere, Pere I, rei d'Aragó. Això podria ser una possibilitat, diguéssim, de treure entrellat d'això. Perquè, efectivament, a Lleó, contra tot el que diuen tots i pensen, el Lleó de Lleó doncs, no és el Lleó, probablement, de Lleó, sinó, perquè allò és l'Egio, no pot tenir un Lleó com a senyal heràldic, un regne que està fundat sobre una ciutat que es diu la Legio, no sé quina, la 12, no sé què, romana, ta, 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 ta. Clar, doncs no. En canvi, el lleó és el senyal heràldic del rei Alfons I, el Bataller, que el dona, quan conquesta Saragossa, a la pròpia ciutat de Saragossa. I el tenim escrit en diferents formes i llibres i tal, com a senyal heràldic de la ciutat de Saragossa. A veure, tot l'embolic aquest, diguéssim, per exemple, aquí hi ha un detall molt, molt curiós, Alfons II d'Aragó, que seria, podríem dir-ne aquest, que és fill de Peronella, diu, al capvespre de la seva vida va voler reunir totes les forces cristianes de la península per combatre els musulmans, va deixar el seu reialme i va fer peregrinatge a Sant Jaume, va recórrer el nord-est d'Espanya predicant aquesta creuada. I ell posa un interrogant, vols dir que això és veritat? I segueix, el paper del rei d'Aragó, segons l'historiador d'aquesta de la gesta Comitum Barquinonensium, diu, hauria estat exagerat el paper. I això és el que a mi més em sorprèn, malgrat el testimoni categòric de la gesta que ho diu, els historiadors posteriors diuen, no pot ser. Clar, dius, no pot ser si mantens el mateix, diguéssim, cànon que han construït des de Castella. Si, en canvi, nosaltres comencem a buscar què és el que realment estaven fent aquests personatges i amb qui, i en quins territoris i tal, de seguida podríem arribar a la conclusió, ara mateix provisional, no podem afirmar-ho, però que aquest Alfons II, Alfons II, el cast, segurament deu ser Alfons VII, rei de Lleó, fill d'Urraca, és a dir, de Peronella, i Raimon Berenguer, àlies Raimon de Borgonya i Barcelona, perquè la mare d'aquest Raimon era catalana, com ja hem dit, i que seria un àlies de Ramon Berenguer IV. Això anirà apareixent, diguem, anirem trobant documents en els quals sospites que això hagués hagut de ser així. No? En aquest cas t'ho diu bastant clarament, diu els Cabrera, que tots els llibres d'història, això no els poso aquí perquè seria interminable, de la historiografia oficial hispànica, diuen que els Cabrera no eren catalans, doncs aquest senyor diu, no, escolti, perdoni, els senyors, els primers Cabrera coneguts eren els senyors del castell de Cabrera, de tal nom, el Cabrerès, Caufred i Guerau, que l'últim es casa amb Ermessendis, viscomtessa de Girona,
com a filla d'Amat I, neix d'aquí, neix Cabrera, vescomte de Girona, aquest Pons I, amb el seu matrimoni amb l'Edgarda de Tost, que és la filla del famosíssim Arnau Mir de Tost, procrea grau segon Pons de Cabrera, vescomte de Girona, primer vescomte del Baix Urgell, i el que fa ser el temps vassall del comte de Barcelona i del comte d'Urgell. És aquest el que anirà amb Alfons el Batallador i acompanyant-lo en totes les seves aventures a Castella i Lleó després del matrimoni amb la reina Urraca. Amb la reina Urraca. Aquest matrimoni és el que jo crec que s'han inventat. No és el marit de la reina Urraca, Alfons el Batallador, és el pare de la reina Urraca. I si això fos així, totes les restes de coses quadrarien perfectament. Aquí tenim escuts, perquè llavors ara apareixerien una quantitat d'escuts, diguéssim, amb els senyals heràldics catalans escampats per tot el territori de l'antiga Hispània Citerior. Per exemple, els de Límia, no? Els famosos de senyors de Límia, els Ponces de León, aquests ja ens els acabem de trobar, no? Són aquests Ponts de Cabrera, que com que s'instal·len a Lleó i són els governadors, diguéssim, els cancellers, serien els manescals del regne de Lleó, doncs s'acaben dient els Ponces de Lleó. Vale, molt bé. Els Castro. Qui són els Castro? Pues són els Castro, que són grandes senyores. Llavors et diu, no, que sobretot tenien els grans dominis, les seves cases, que diu aquí, en el regne d'Aragó i a Portugal. Efectivament, trobem els Montcades escampats, diguéssim, per aquests territoris amb aquest senyal heràldic, que després anirà variant, però sempre el reconeixerem. No? El cas dels Bermudes és escandalós, és a dir, porten, diguem-ne, una brisura molt curiosa de les barres, diguem, els pals catalans dels Berenguer, dels comtes de Barcelona, amb l'escacat, diguéssim, dels Urgell. I això ho veiem perquè a veure si surt per aquí. Bueno, tots aquests segueixen la mateixa tònica, eh? Tots. O sigui, les Còrdoba, perquè són de Còrdoba, però en realitat són Cardones, eh? Aquests són Cardones. Els de Toledo, per exemple, aquests que veiem aquí, són Urgells, els de Toledo, que agafen, clar, tenen el seu senyal heràldic i l'utilitzen, evidentment, i si no fossin Urgells no el podrien utilitzar, doncs, i llavors fan brisures, ara l'han pintat de blau, per això aquesta pintura de blau vindrà 300 anys després, o sigui, inicialment era l'escacat original dels Urgells, blanc i negre. No? Els de Barahona, diu, no sé, diu llamado Pedro Barahona, i llavors més endavant va explicant que aquest senyal, diu, bueno, és que segurament deveu ser que es van equivocar i no era Barahona. Diu, clar, evidentment, no és que es vagin a equivocar, és que eren Barcelona, eren els Barcelona, que estaven dominant, en aquest cas em sembla que és Aragó, ai, perdó, és a Burgos. Bastoncillo ja és el colmo del ridícul. Lo de los Girones també fa riure, perquè diuen que el noble, per tant, un Cabrera, que anava al costat del rei i li va salvar la vida en un moment determinat d'una batalla, doncs, clar, se li va estripar tota la capa vermella que portava i aleshores li va quedar hecha Girones. Això t'ho diuen així, es queden tan amples, diguem-ne, no? Quan tothom pot saber perfectament que aquest Girona, aquest senyor concretament, és el vescomte de Girona i, per tant, que li diguin los Girones, doncs està molt bé, però clar, en català diem els Girones, i efectivament eren els vescomtes de Girona, que estaven lluitant a costat d'Alfons I el Bataller, àlies Alfons VI, en totes aquestes trifulques de per allà. I anem seguint, els de Barahona ja ho hem vist, aquests, els de Còrdoba són els Cardona, sí, això a més és escandalós, perquè el Gonzalo Hernández de Còrdoba, el gran capitán, duc de Cesa, duc de Terranova i tal, busques qui era el duc de Cesa, busques qui era el de Terranova, són Cardones. El cas de la Límia ja t'ho diuen directament, diu, de la manera que los traen los reyes de Aragón, diu, el senyal heràldic de la família dels Límia a Galícia és exactament el mateix que els reis d'Aragó i comtes de Barcelona, de la qual casa real i sangre afirmen otros que vienen.
ell no es mulla, però diu, els Bermúdez. Això us ho he posat aquí perquè veieu d'on ve la brisura. La brisura ve de l'escut heràldic, que aquest surt en molts armorials antics, el de Gelre, em sembla que aquest és de Gelre, i altres armorials que es veu clarament que els Urgell tenen, a partir d'un moment determinat, aquest escut, que és amb dos meitats, que és la quadrícula i les barres. Doncs bé, al final han ajuntat això i els Bermúdez gaudeixen, diguéssim, d'aquesta brisura. Aquí tenim els Castro, aquí tenim aquests que dèiem en aquest llibre, que són els Girones, aquí tenim els de Lara, que són molt interessants, aquests de Lara, perquè són els vescomtes de Narbona, que passen cap allà també en aquest moviment que hi ha de cavallers, nobles, etc., de gent d'armes, de senyors de la guerra, passen cap allà, ocupen territoris i s'afinquen i agafen el nom, diguéssim, de senyors de Lara, perquè es posen a governar a Lara. Bé, la reina Urraca de Lleó. Jo això m'ho passaré ràpid perquè és una història realment impressionant. És a dir, tu veus clarament que aquesta reina... pots fer diverses hipòtesis. Per exemple, doncs, jo vaig fer algun supòsit en aquest cas perquè vaig trobar 30 reines Urraca. Ara, dius, quan tu trobes, buscant diversos llibres, 30 reines que es diuen Urraca, més o menys en un interval de 100 anys, dius, home, se'ls n'hi ha anat una mica la mà, diguem-ne, no? Vull dir, amb l'intent de dissimular, d'apropiar-se, de ser que totes són d'allà i d'Astúries i de no sé què, quan surten 30, dius, això pot ser. Llavors, fent algun supòsit, a partir d'algunes de les que elles et diuen, doncs aquí tindries una Urraca Ramírez, per exemple, que naixeria diuen ells, havia nascut el 1045, que si sumes els 38 anys, aquest és un altre element clau per poder entendre com ens han aixecat la camisa. I és que fan dos calendaris en paral·lel i moltes vegades, quan els interessa, no t'avisen, no t'ho diuen. Però compten, segons els interessa, pel calendari d'Octavi, August, o compten pel calendari julià, és a dir, des del naixement de Nostre Senyor Jesucrist, tal, a l'any 0 o l'any 1, tal, tal. Per tant, hi ha un decalatge de 38 anys. Si tu, quan et trobes en un cas així, dius, a veure què passa si li aplico el decalatge aquest, i pues clar, et surt exactament els anys que va néixer la Urraca Peronella, la Urraca, en aquest cas, la Urraca, aquesta no és la Peronella, seria la Urraca de Lleó. Clar, si apliques 38 anys més, segurament et sortirà doncs, l'altra, la Peronella, que és una mica el que he tractat d'explicar en aquesta imatge. I aquí, en aquesta imatge, hi ha una altra cosa que és molt interessant també, perquè resulta que els avis d'aquesta Urraca Ramírez són Sants III de Pamplona, que ja hem vist abans que era un Urgell, Ansa Oibarcoa, la iaia, Bernat I de Foix i Sancha de Aibar. Jo em tornava a mico, diguem-ne, amb això. Potser, o sigui, Ansa, Sancha. Fins que va arribar un dia que vaig trobar un que deia directament, diu, no, és que Sants, el nom Sants, Sancha, o Sánchez, o Sanchis, o Sancho, és en basc, Ansa, Anso. O sigui, fixa-t'hi que només hi ha una diferència pràcticament d'una lletra, és que fonèticament és el mateix, Sansa, Ansa. Doncs aquesta petita diferència ells la utilitzen per enredar, embolicar la troca fins a límits gairebé inimaginables. Ara m'agradaria trobar-ho perquè em penso que ho tinc en algun d'aquestes imatges. Això és més o menys el mateix. Aquesta és una altra clau que l'hauríem de tenir en compte. En la vida, després tornaré, amb el d'Ansa i Sansa,
En la vida del venerable fundador de l'Orde de Santiago, resulta que ens explica una cosa que a nosaltres ens portava de cap, i és que els historiadors hispànics catalans ens deien no, és que el comte de Barcelona va ser vassall del rei de Lleó. Jo sempre pensava, no pot ser. Aquí hi ha d'haver alguna interpretació estranya, perquè el comte de Barcelona és sobirà, i això no, vull dir, està tan demostrat que no cal ni insistir-hi, i per tant no pot ser vassall del rei de Lleó. Primer, el rei de Lleó ja no és el que ens diuen, ja ho veiem, eh? És un Aragó, és un Urgell, primera qüestió. Segona qüestió, aquest t'ho explica, diu, va convocar l'emperador cuantos vasallos pudo para ir contra ellos, y eran también vasallos los contes de Barcelona, o sigui, t'ho diu, no, eran vasallos los contes de Barcelona, i d'Urgell, però atenció, no per Urgells ni per Barcelones, sinó per honors que tenien de les conquestes que havien fet en territoris del Regne de Lleó, pels quals retien homenatge a l'autoritat màxima que era el rei de Lleó, que ja sabem que ho podem imaginar que era l'Urgell aquest, Alfons I el Bataller, no? Per tant, no, mai els comtes de Barcelona han sigut vassalls dels reis ni de Lleó, i per descomptat ni de Castella, eh? Perquè això, el de Castella és molt... El Regne de Lleó encara té una entitat i li pots anar seguint més o menys, però el Regne de Castella és un constructe absolut. I ho diuen historiadors, diguéssim, d'allà mateix. Eh? Per tant, aquesta és una altra clau que ens és molt important per poder comprendre el que està passant. No? Home, això és una altra cosa. En aquest cas estem veient, aquests textos que veiem aquí, són de los anales de la corona d'Aragón del senyor Sorita. És un historiador que probablement va ser el que va fer tota la versió oficial, diguéssim, el cànon oficial, per Felip II. Felip II li va dir, tu, agafa tots els papers i a corregir el que no d'allò i a posar-hi el que interessa. Però, dintre de totes les correccions que va fer, clar, hi ha coses que ell no les podia obviar. Per exemple, el que diu a la pàgina 35, no? Tomó el rei d'Aragón la possessió de los reinos de Castilla y León sin contradicción alguna. Home, clar, quina contradicció volies que hi hagués. Era el rei, era el que manava, no? I ordenó el gobierno de ellos como buen príncipe, evidentment, per tant, comte de Barcelona, si no, no podria dur aquest títol de príncep, y entendió en defender la tierra de los moros con gran cuidado cuando lo fue permitido, duró la paz, bla, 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 etc., etc., no? A veure, què més diu per aquí? Clar, aquí tenim una altra qüestió divertidíssima, diguéssim, no? En aquest llibre que estem mirant, doncs, quan parla del rei, de l'emperador, emperador, Don Alonso, cita tota una sèrie de dominis que literalment són els dominis del comte de Barcelona. Llavors dius, home, en un llibre això cola, però en la realitat, diguéssim, històricament parlant, pots contrastar-ho i dius, no, home, aquest aquí m'està enredant, no? I efectivament t'estan enredant, és a dir, estan dient que aquest Don Alonso que era... era el senyor que dominava tots aquests territoris que no, que evidentment mai van ser de dependents del Regne de Lleó, no? El comte de Narbona, el comtat de... com es diu? Besses, que té... ara no me'n recordo el nom, aquest és un nom antic. Agde, Caors, Albi, Carcassona, els honors del comte de Foix, tots aquests són, diguéssim, són tot menys, diguem-ne, del rei de Lleó. Bé, seguim. Aquí ens diu, i ara aquí apareix una cosa summament interessant, que el comte d'Urgell, el de Gerb,
el succeeix el de Mollerussa, l'Armengols, tots, o de Valladolid. Diu, ha esposat, és a dir, casat, amb la filla de Pedro Ansúrez, diu aquí, però en els documents surt Ansúrez, no Ansúrez. Pedro Ansúrez, comte de Trava. Bé, en principi, això no hauria de ser pas una cosa estranya, diguem-ne, no? O molt estranya, però el que és estranyíssim és que el senyor Pedro, aquest Ansúrez, porta el senyal heràldic, a veure si ho trobo, dels comtes d'Urgell. Aquí el tenim. I aleshores la història oficial s'afanya a explicar-te que, és clar que porta aquest senyal heràldic perquè es va casar amb una Urgell. No. Aquest senyor, Pere Ansúrez, que en molts documents surt així, com un sol nom, Pere Ansúrez, Pere Ansúrez, Pere Ansúrez, Pere Ansúrez, i ja dic, fins que no vaig descobrir que Anso és sinònim de sants, no vaig entendre com havien fet la trampeta, diguem-ne, no? Clar, si tu dius Pere, fill de sants, automàticament pots identificar quina persona era. És el rei Pere, és el rei Pere d'Aragó, Pere, fill de sants. Si ho veieu, no? O sigui, Ansúrez, o sigui, en castellà els es diuen Martínez, fill de Martí, Rodríguez, fill de Roderic, en aquest cas, Ansúrez, fill d'Ansu. Per tant, fill de sants. Estem davant d'una evidència de que tot el regne de Lleó estava clarament governat pels comtes catalans. Ja ho hem vist, ja n'hi havia un d'historiador que t'ho diu. Sí, els reis de Lleó, comtes de les demarcacions catalanes. Doncs sí, eren ells. Pere Ansúrez és un nebot del propi comte d'Urgell, perquè és fill d'Isabel d'Urgell. I per tant, ell mateix, diguéssim, aquest rei Pere, doncs és un Urgell que està governant a tots els dominis, perquè no només el trobem aquest Pere Ansúrez al regne de Lleó, sinó que el trobem en tota la part de Galícia, que com hem vist ja hi ha molts escuts que porten les barres catalanes. És a dir, que realment aquestes famílies, aquests llinatges de mílites catalans, allà van tenir un gran poder. Bueno, això és un altre d'aquests detallets que et fan pensar, no? Diu, qui va fer la conquesta de Castilla? Doncs mira, van ser els reis de Lleó i Aragó, que eren els mateixos. Molt bé, doncs ja ens donem per assabentats. Sobre els castros, aquí dius que és una curiositat, no? T'ensenyen un sepulcre del comte que es diu Belloso, per començar, que ja crida l'atenció, no? És un Valós, en català diríem, no sé què, el Valós, doncs sí, és un Valònida. Diu, però és que resulta que està emparentat amb un tal Ruy Galarte de Catalunya, viscomte de Cabrera. Ah, o sigui, i evidentment en el sarcòfag, en el sepulcre, tots els escuts estan, diguéssim, esborrats. Per tant, segurament en aquest sarcòfag hi trobaríem doncs, que aquest guerrer doncs, devia ser, portava l'escaquer dels Urgell, o portava el mixt aquest que dèiem, un d'escacs i un de barra, de pals, etc. O sigui, ells van avançant en el seu treball, diguéssim, d'eliminar-nos de la història, no? De la península. Aquí tenim, per exemple, un altre que afirma directament que aquest Pedro de Lara, diu com... què va fer aquest? Ah, sí, que és, i em sembla que és en la propera, que ja ho diu clarament, ah, no? No sé on ho tinc això, però diu clarament que són cosins, o sigui, amb la reina aquesta Urraca. Aquests fita... Un cas concret que vaig presentar, que ara no m'hi entretindré, és el cas dels calders. Els calders els tenim documentats de molt antic a Catalunya, antiquíssims. Tenim aquí doncs, la baronia Calders,
del segle X, doncs aquests senyors, aquesta família, els s'aniran escampant. Aquí els tenim, per exemple, com a patrocinadors d'aquest monestir, que és important, importantíssim, és el monestir de Sant Benet, de Bages, amb el seu senyal heràldic. Per tant, no ens podem confondre. Després, quan veiem calders, no podem pensar que són de no sé on. No, són aquests. Calders, aquí tenim els armorials, un dels més antics, precisament el tercer més antic, és el de Nuno Sans, comte de Rosselló, comte de Cerdanya, comte de no sé què, porta aquest senyal, calders, i porta l'escacat aquest, que és una brisura, com hem dit abans. Aquí també els tenim pintats en aquest palau fantàstic que avui dia coneixem com a Palau Aguilar, que és allà on hi ha el Museu Picasso, però que antigament era Palau Calders, és a dir, era dels calders, aquest palau. I per tant, a les parets, que hi han pintats tota una sèrie d'escenes d'aquesta conquesta de Mallorca, trobem el rei i trobem el senyor de Calders amb els seus petits calders. No es veuen gaire, però hi són. Són clarament, direm, aquest guerrer que vosaltres teniu a l'esquerra, a la meva esquerra, a la vostra dreta. Sí, és aquest, és un calders. Després hi ha altres guerrers identificats, per exemple, que tenim clarament identificats... Aquest, no és? Sí, aquest, gràcies. Doncs tenim identificats, per exemple, els Centelles, i tenim identificat el bisbe de Cruïlles, que era un senyor feudal important, guerrer també. Aquí tenim Moncades, i clarament es veu en aquesta pintura, a veure si ho veiem bé, que aquí a l'esquerra, més a l'esquerra de la mà, hi ha un calder. Es veu, costa una mica, t'has d'això, però és clarament un calder. Per tant, sabem que són aquesta família, que són una família noble catalana, que estan afincats aquí, que estan treballant contínuament amb els Berenguer. Aquí veiem el cavall del Berenguer i a darrere mateix el cavall del senyor de Calders. Bé, doncs aquests senyors aniran cap a l'oest, també, i els veurem, per exemple, en aquest cas, en els senyals heràldics del senyorio de Molina, veiem que hi ha Urgells, que hi ha Barcelones, la creu de Sant Jordi, que hi ha Berenguers, els pals, que aquí són barres, i que hi ha Calders. Per tant, tots aquests estan implicats, en aquest cas, en la història de les antigüedades del noble, muy leal senyor de Molina. Bueno, aquí també segueix parlant de tant en tant. Clar, m'apareix el senyor... aquests senyors, no? Els Alfons el Batallador, en Aragón i en Castilla, li ganó poder los moros, bla, bla, bla. O sigui, realment aquest Alfons és un personatge que, per molt que vulguin dissimular, està clarament identificat que són la mateixa persona. Bueno, aquí us he posat només uns petits mapes perquè veieu quins escuts, per exemple, aquest mapa és del 1519, quins escuts hi havia sobre la península Ibèrica. Hi ha la Tarraconense, hi ha el que en diuen Hispània Dòria, però no té escut, per tant, serien aquests escuts que són els que mesclen les barres catalanes, els pals catalans, amb castells. Això és lògic perquè aquests senyors, quan senyoregen aquests territoris, esdevenen senyors de castells i es posen aquest senyal heràldic, però no han perdut la seva identitat, diguem-ne, catalana. I inclús aquí els veiem a les Anteilles. Aquest és un dels mapes antics del Nou Món. Ara no me'n recordo de quin any és aquest, concretament, però aquí ho veiem, Anteilles. O sigui, illes és una paraula catalana, sense discussió, perquè ni en francès, ni en castellà, ni en anglès, ni en... o sigui, català, claríssim. I ante, en català també es deia. Antes, no en dèiem, antes anàvem a no sé què, o antes d'això vés a... O sigui, ara fem servir abans, però antes era una expressió molt catalana. Però el que és més sorprenent, en aquest cas, és quan veiem, per exemple, aquest, que és el document més antic
de la descoberta del Nou Món de l'any 1494, la famosa carta d'en Colom, de Insulis Nuperin Mari Indico Repertis, veiem que en el gravat que fa servir per explicar-nos aquesta aventura nàutica, hi surt un lleó i les barres catalanes. Ho veieu a l'esquerra? I el de la dreta es veu només el lleó, un lleó passant. El de l'esquerra és més rampant, però... I aleshores resulta que l'Enric va trobar un registre Història de l'Armada, la bandera de l'Armada, en l'Armada, Casa d'Àustria, es pot veure, diu, la següent bandera amb la següent descripció. Bandera de les Índies d'Aragón i León. Ostres! Clar, nosaltres ens deien, por Castilla i por León, noves glòries, dio Colón, o noves tierras, dio Colón. Sí, doncs no. Hi ha testimonis de que això no va ser així. I que, evidentment, si parlen de... O sigui, que aquesta és la bandera, i això els militars, això està a aquest museu de... No sé si és de l'Armada, no sé, a Madrid. Doncs, si ells guarden aquesta bandera, és perquè aquesta bandera s'utilitzava. I ara ho veurem, que s'utilitzava, no és una cosa que sigui fora de la realitat. I sabent que el Regne de Lleó bàsicament estava controlat pels propis, diguem-ne, reis d'Aragó i aquests nobles catalans, això ho hem vist abans, aquest senyal heràldic, però fixeu-vos aquí. Això és un castell, és el santuari que es diu del Tallat, que era un antic castell que el va edificar Ferran, el catòlic. A l'entrada hi ha aquest capitell amb el senyal heràldic del senyor que va edificar aquest castell. Per tant, podem concloure que efectivament aquest senyal heràldic, tal qual el veiem aquí, és el senyal heràldic del rei catòlic. I què passa? Doncs que el trobarem a moltíssims mapes i documents del Nou Món. En aquest cas, un cas curiós, els lleons, i atenció, perquè això que semblen uns quadrets que no saps ben bé què són, doncs hem trobat que el rei de Portugal, el primer rei de Portugal, en el seu escut, porta les barres dels comtes catalans, dels comtes de Barcelona. És aquest Enric de Borgonya, que és net de Sibila de Barcelona, i per tant, en les seves armes reials, porta les barres catalanes. I això és molt interessant, perquè després passarà, veieu aquí l'escut que dèiem, de lleó, lleons i barres, a tota la costa nord africana, el regne nazarita, diguéssim, amb les conquestes que ja s'havien fet a l'època que es va fer aquest mapa, el 1546, i les barres catalanes, evidentment, i l'escut de Portugal amb aquestes taques que després s'han convertit en una altra cosa, però que a l'origen eren els escuts dels comtes de Barcelona. Aquí tornem a trobar, en aquest altre mapa del 1535, els escuts que hi ha o que porta el rei, diguem-ne, d'Espanya. No existia Espanya, però per dir-ho d'alguna manera, l'entronització de la reialesa a la península Ibèrica, arropada, diguem-ne, pels escuts catalans i portuguesos, i al mig aquest amb les barres o pals, més ben dit, catalans, i els lleons. Aquí tornem amb el mateix, no? A la mateixa península, el mapa del Cantino. Una curiositat sobre aquest mapa del Cantino. Aquest mapa el tenia la duquessa de Mòdena. I la duquessa de Mòdena era una princesa catalana. I per tant és curiós que aquest mapa, que és dels primers, del 1502-1503, el tingués justament la duquessa de Mòdena. En aquest mapa surt Antilles del rei de Castella. Bé, però l'escut és, en tot cas, del rei de Lleó, o del rei d'Aragó i Lleó, no el de Castella. Per què han posat aquí sobre aquestes lletres amb el rei de Castella? Potser ho han afegit més tard, o potser, fins i tot,
podria ser que en alguns moments i en alguns documents es digués castellà, ja, es digués castellà. No ho sé, això no ho puc aclarir, no ho sé explicar. Aquí tenim més proves de la presència de senyals heràldics catalans a Castella. Aquí, en la genealogia dels Calders, ens surt, per exemple, que a Tudela, en els escuts, en aquest cas de la casa dels Ibáñez de Luna, hi ha el calder dels Calders. Perquè teníem dubte, en el moment en què vaig començar a mirar els senyors de Calders, la genealogia, diu senyor de Calders i de Tudela. I sí, però esclar, hi ha una Tudela al Segre, petit, una coseta petita que en diu Tudela. Pues, dic, bueno, pues potser és la de Lleida, per entendre'ns, no? Però no, és que resulta que és la Tudela de Tudela, que em sembla que està a Navarra, ara, això de Tudela. Aquí tenim el mateix que hem vist abans. Aquí, la mateixa heràldica, en aquest cas, de Vallbona de les Monges, més Calders a Vallbona de les Monges, l'escut de Blanca, i saltem al Canyís. I saltem al Canyís amb intenció. Per què? Perquè resulta que el Canyís, com tantes altres territoris de l'actual Aragó, va ser conquerit per aquests guerrers catalans que van anar cap allà amb, en aquest cas, amb Ramon Berenguer IV. I aquí veiem armes catalanes al castell. Hi ha els Calders, hi ha l'àliga dels Aguilar, hi ha el cérvol del Cervelló, a dalt podem veure els Montcada, podem veure els Besora, podem veure com es diuen aquests? Els Centelles, en fi, i encara en veurem més. Aquí hi ha, per exemple, els Berenguer, els Urgell, els Calders, els Anglesola, els Centelles, els Montcada i els Cervelló. O sigui, pràcticament, dels nou guerrers de la fama, aquí en tens gairebé la meitat, no? És molt curiós, això. I aleshores em va picar la curiositat de veure què passava, ja que el rei Jaume, ens diuen, i el rei Alfons X, famós, el sàvio de Castilla, passaven temporades llargues en el monestir de Vallbona de les Monges, que ja hem vist que estava patrocinat pel senyor de Calders, què passava amb aquest altre monestir que hi ha a Valladolid, que es diu Santa Maria de Vallbona, perquè jo en alguns documents he vist que diu Vallbona, encara, però bueno, aquí Valbuena. Què passava? Quins senyals heràldics hi ha? I atenció, a part dels senyals heràldics de Castella-Lleó, doncs ens trobem que en l'escut aquest gran que hi ha a la dreta, perdó, sí, a la vostra, sí, a la dreta, ja hi ha en Calders, i es veuen allà amb un raconet, i barres catalanes, però sobretot aquí ens apareix molt clarament Calders i els del senyor de Besora, que eren també uns d'aquestes famílies de guerrers. Bé, ara ja per anar acabant, aniríem veient que amb diferents documents, amb diferents tal, es va posant sempre en qüestió que això de Castella, los linajes que diuen de castellanos, que no se sap d'on venen, que tal i tal, ara nosaltres ja ens sospitem que comencem a saber-ho. Aquí veiem un privilegi de l'emperador Alfons VII, que només podia ser emperador si era, diguéssim, de la família, de les famílies dels comtes de Barcelona i d'Urgell. Aquí tenim que l'abat Oliva, quan es refereix als reis de Lleó, Alfons V i Bermudo. Aquest Bermudo també és molt interessant, perquè ara veureu que l'emperador Bermudo, en els documents antics, es diu Beremundo, i Beremon és una, com una contracció de Berenguer Ramon. Per tant, molt probablement, quan ens diuen aquests Bermudos, s'estan referint a comte de Barcelona. Un altre detall sereníssim era una pita dels comtes de Barcelona. I aquí, qui l'utilitza? Doncs el rei Sanç, regnant a Pamplona i Aragó, i a Sobrarp i a Ribagorça, així com tota la Gascunya i també tota Castella, i dominador, es pot dir àmpliament, a Lleó, és a dir, Astorga, governant, imperante, per la gràcia de Déu.
I encara un altre detall que ens fa sospitar que efectivament aquest rei Sanç, fill de Garcia, regnant a Aragó i a Castella i a Lleó, des de Zamora fins a Barcelona i tota la Gascunya, no podia ser un altre que el comte de Barcelona. No podia ser. O sigui, literalment havia de ser el comte de Barcelona. Però aquest sereníssim rei Sanç, etcètera, és en aquest cas probablement doncs, el cunyat del comte de Barcelona, Ramon Berenguer. Això ja ho hem comentat abans. Per mi això és molt important, aquesta observació, perquè eren els comtes, per tant, aquells reis d'allà eren els comtes d'aquí. Això també ho hem vist. Això també ho hem vist. Això també. Aquí tenim uns quants exemples més de la importància, de la presència absoluta de dels senyals heràldics catalans en tota la, en tots els escuts d'armes de Castella, en aquest cas la Catalina Antònia d'Aragó, Folc de Cardona i Còrdoba, duquessa de Sogorb, perquè estem ja al segle XVII, i encara tenim la presència aquí claríssima dels Cardona, els Berenguer, els Urgell, els Anjou i els comtes de Pallars, aquesta àliga de dos caps tan important dels comtes de Pallars. I aquí tenim doncs, també unes quantes exemples més d'aquest tipus de senyals heràldics. Aquests serien els famosos cavallers de l'Orde del Toisó d'Or, que en aquest cas doncs, hi ha alguns que són evidentment catalans. Aquí en tenim més, el rei Joan II, rei d'Aragó, Navarra, etc. Aquí tenim el cas curiós del famós arxipreste de Ita, que eren Fita, eren, com ja hem vist abans, que el fundador de l'Orde ho diu, no, són cosins, el fundador amb la reina Urraca barra Peronella, n'estic convençut que era aquesta Peronella. Aquí tenim un altre memorial d'aquests, amb els escuts de les famílies més importants, que els vas veient repetits a l'altra banda, diguéssim, de... Aquest és un llibre interessantíssim, el Tractat d'Armoria de Jaume Ramon Vila, perquè aquest Jaume Ramon Vila es va negar a imprimir el seu llibre. I es va negar a imprimir el seu llibre al·legant una bona raó, i és que me'l manipularan, me'l censuraran, me'l faran canviar. I efectivament, aquí veus l'escut d'armes del senyor rei Don Fernando II, cognominat lo catòlic, amb els quarters, diguéssim, completament al revés de com ens els han vengut. O sigui, el primer quarter, que és el més important, és el del el regne, diguem-ne, de Catalunya-Aragó i el regne de Sicília. I després vindrien Lleó i Castella, i al final Granada. Molt interessant saber qui va fer la conquesta de Granada, això ens ho ha explicat molt bé la Montserrat Montesinos, que va fer un treball molt interessant de recerca. I aquí tenim uns quants exemples més, ja per acabar, de la presència d'aquests senyals heràldics d'origen català indiscutible en infinitat de llocs. Sí. Aquí, en el cas de Lemos, per exemple, fins i tot la patrona de Lemos és la Mare de Déu de Montserrat, sí, que hi ha de Montfort, de Lemos. Llavors, és ja més clar, ja no pot ser, no? Tenim aquests que són molt, molt... Això són dibuixets, però de sarcòfags i... Això, aquí hi ha les barres, aquí hi ha barres a baix i calders, a la Ferreira de Pallarès, aquí tenim barres, a Límia, barres i l'escacat dels Urgell, aquí tenim més escacat dels Urgell, més brisures estrambòtiques a partir de l'escacat de l'Urgell i les barres. Aquí tenim el Sueiro Gómez de Sotomayor, que també canta a base de bé perquè porta els escuts de la família Lluna i la brisura aquesta estrambòtica que va anar apareixent dels Urgell i els Berenguer. Això és el Palau de Ripa, també les barres catalanes, escacat en l'altre d'això. I més, i tot el que vulgueu.
O sigui que, en definitiva, la meva conclusió és que en el conflicte que es va gestar ja de molt antic entre els partidaris de la pau, diguem-ne, i el comerç, i els partidaris de la guerra i el botí, que podem simplificar dient els senyors de la terra i els senyors de la guerra, d'orígens diferents, hispanoromans, gots, gots barrejats, amb alguns francs, etc., tot, però senyors de dominis territorials, en aquest conflicte, com que el comte de Barcelona és qui mana, s'ha acabat aquí la guerra, s'ha acabat el bròquil, nosaltres aquí estem per fer negocis i no per anar aquí a armar gresca amb les espases amunt i avall. Si voleu res, coita, Anxes Castilla. Literalment, estic convençut que la negociació que la van fer, consta, efectivament, que dius, ara conquerirem això, d'acord, ens posem d'acord, tu i jo farem això, ens quedarem tu una tercera part, jo dues, o sigui, fan aquesta negociació. I finalment, jo crec que el comte va dir, nois, Anxes Castilla. I efectivament van així, crec jo, modestament. Moltes gràcies per la paciència. Si encara no en teniu prou... Bueno, jo estic ofegat, diguem-ne. És que és bastant pesat. Tantes imatges, tants elements a digerir. Una cosa, les imatges aquestes no les pots deixar? Sí. Fantàstic. Sí, home, clar. Com que suposo que tots, si heu deixat el nom, doncs es pot enviar les imatges perquè pugueu mirar-ho amb tranquil·litat després i digerir-ho. Sí, perquè hi ha molt text, ja ho heu vist, que me l'he hagut d'anar saltant, però clar, hi ha moltes notes i acotacions, diguem-ne, que són interessants de no perdre de vista. Sí, us ho passaré. Bueno, ara el pots quedar, si vols, ja. El tens aquí. No sé si l'has baixat. Sí, he fet una còpia. Doncs ja està. Pots quedar i... Perfecte. Alguna pregunta? Al chat hi ha l'Alfredo que diu... Creo que los lenguajes europeos vienen del sánscrito. És tot el que hi ha. Espalesca, llatí... No, res. Preguntes cap. Bé, això del sànscrit és un recurs, diguéssim, per explicar lo inexplicable, no? Però realment jo sóc cada vegada més, estic convençut de que no entenem el tema de la llengua perquè el confonem, per culpa de la dichosa acadèmia, amb la llengua escrita. Que no. Si es parlava català aquí, sí, des del segle IV i del segle V, estic seguríssim que es parlava català des d'aquella època ja. Quin català? Home, segur que no era el que parlem ara. Segur que era molt diferent, amb elements que s'hi barregen procedents de... Per exemple, el mateix comerç constant durant segles, per no dir mil·lennis, a l'entorn de la Mediterrània, genera un llenguatge comú, per força. Comprar i vendre, vull dir, escolta'm, patates, entens? El que sigui, tomàquets. Jo sempre poso aquest exemple perquè és impossible, perquè els tomàquets i les patates venen del Nou Món. Però em fa molta gràcia, perquè és clar, es comprava i es venia les coses per viure, per menjar, per... I per tant, havien de parlar una llengua que havia de ser pràcticament la mateixa. Però això és el llenguatge, el registre oral. I el registre oral després accedeix, no al revés, el registre oral després accedeix al document escrit en la mesura en què la gent que fa un acte, doncs, de, per exemple, transmissió d'una propietat o un heretatge o un no sé què, o donar un títol, o clar, necessita que el que fa allò i el que ho rep, doncs, escolta, ho entenguin clarament, no? I llavors sí, s'incorpora en el llenguatge que aquest sí, era el llenguatge escrit que es feia servir per documentar, per deixar fixat, perquè ningú pogués dir que, escolta'm, aquests d'Arbeca no sé què volen dir. No, escolti, tenim la llengua a l'imperi, ben escrit, amb declinacions, que per això serveixen. Subjecte,
verb, complement directe, complement indirecte i complements circumstancials. Eh? Vull dir, cuidado, perquè això està aquí, ho fem tal dia, tu ets el que ho reps, jo el que ho dono. O sigui, queda claríssim. Per això la llengua llatina és tan estructurada. El llatí és pura filigrana, diguem-ne, documental. Però no, no, aquella pel·lícula que t'expliquen, d'aquell llatí es parlava, quan arriben els romans de Cneu a Escipió i Publi Corneli i tal, aquí tots ens posem a parlar llatí perquè, clar, ells que eren els importants, doncs llavors havien de... No, perquè segurament ni ells no parlaven llatí, com és probable. El llatí, documental. La resta ens entenem amb el llenguatge del comú, la llengua vulgar. Se n'ha dit romans, perfecte, o llengües romàniques, fantàstic. Però hi ha una prova d'això que ho posa la Jiménez, com es diu? La Jiménez Huertas. La Jiménez Huertas, sí. Que diu, home, a Romania, que els romans, com aquell qui diu, no hi van ser, diu, allà parlen la mateixa llengua que aquí. Diu, i no sé on, també. Bueno, ella posa uns exemples que diu, sí, clar, és evident. Claríssim, no? I una altra cosa, que els mateixos acadèmics que t'insisteixen en que el català és filla del llatí, et diuen que el llatí, 300 anys abans de que els romans arribessin aquí, ja no es parlava. El Lacio, aquella petita regió que diuen del Lacio, que és on es parlava llatí. Suponant que es parlés, les legions que arribaven no tenien... No venien pas d'allà. Deixem fer una observació. Quan has dit això, no? Que el comerç feia una xarxa, que tenia que haver-hi un llenguatge comú, dins de tres conferències es parlarà de que l'euro del segle XX, els catalans ja el teníem al segle X. I és una altra concreció d'això, només hi havia una llengua, hi havia un intercanvi, algun estri per fer aquest intercanvi clar. Per tot el mediterrani, esclar. I l'èxit del projecte nacional, diguem-ne, el que jo dic o crec que és el segon projecte nacional de la nació catalana, és que es plantegen les coses d'una manera raonable. És a dir, seiem i parlem i acordem. I quan acordes una cosa, que pot ser un usatge, pot ser una constitució o pot ser una llei de comerç marítim internacional, com és el cas del Consolat de Mar, doncs clar, dius, home no, és que això ho hem parlat, hem vist que era el més convenient i ho apliquem. I qui vulgui s'hi apunti, i clar, s'hi apunta tothom. I el Mediterrani és català. Tot el comerç es regeix de segles i segles, des del 1200, no sé quan, que s'escriu el llibre del Consolat de Mar, doncs fins al segle XIX. Encara hi ha alguna sentència, ens vam llegir l'altre dia, del segle XX, d'un acord de Nova York, que encara feien referència al... Diu, no, això no es pot... no es pot aprovar, diguem-ne, o no es pot sentenciar en aquest sentit, perquè no compleix amb això del Consolat de Mar. Dius, ostres. No fa gaire una jutgessa em va dir, és un fil del que tirar, que la IATA, l'aeri, el tràfic aeri, totes les lleis es basen en el Consolat de Mar. Vull dir que... Clar, perquè era... són lleis que parteixen de la base d'això, del respecte, del reconeixement de l'altre, i el respecte, per interès mutu, no és germanetes dels pobres, no. És que, clar, tu t'interessa. A veure, jo poso un exemple normalment que la gent es posa a riure, no? A quin botiguer se li acudiria matar a un client? O a un proveïdor? Dius, home, aquest tio s'ha tornat boig. Què fot matant aquí a la gent amb qui ha de fer els seus negocis, per entendre's, no? Pot suavitzar dir enganyar. És que no s'acudiria enganyar perquè... deixarà d'haver-hi client, deixarà d'haver-hi proveïdor, que és elemental. Clar. Però un bon negoci, en general, pels catalans o per la cultura o per la catalanitat com a cultura, és aquell negoci en què tots hi surten guanyant. Ara, tu te'n vas cap a segons a quina zona d'aquesta península ibèrica i el negoci només consisteix en esquilmar-te. Dius, home, perdoni, vull dir, home, clar, no anem bé. I no cal arribar al win-win en anglosaxó. Ho teníem nosaltres. Ja el vam inventar nosaltres. Exacte. Sí, sí. Pregunta l'Eugeni Alonso, el lleó dels escuts d'on surt? El lleó dels escuts, hi ha qui diu que ve de l'època romana, que era un símbol d'una de les legions, concretament la que s'instal·la a Saragossa,
posteriorment, Saragossa, César Augusta, aquesta ciutat, però també sembla que això seria una explicació una mica agafada pels pèls, perquè n'hi ha una altra que és molt més clara i evident, i és que els senyors que ocupen aquells territoris, una de les famílies dels guerrers aquests més important, són els Arill. I els Arill, el seu senyal heràldic és un lleó vermell rampant amb les ungles a fora. O sigui, per tant dius, ostres, això sí que té més possibilitats, perquè com que s'emparenten, són comtes de... aquests de família són comtes de Cerdanya, després deixaran de ser-ho, però, no sé què, però sempre més o menys és el mateix territori, que són les valls pirinenques. Cerdanya, Urgell, Pallars i Ribagorça. I algú diu, també potser van ser a Sobrar. Bueno, no ho sabem, deixem-ho. Aquests quatre comtats, per dir-ho així, són els que generen aquest llinatge. I aleshores aquest llinatge té doncs, els que són pròpiament Urgells, amb l'escacat, però també hi ha els Arill, amb el lleó vermell, diguéssim, no? Per tant, jo penso que molt probablement aquest Alfons I, el bataller, incorpora o atorga, o digueu com vulgueu, aquest lleó, que ell el té de família, a la ciutat de Saragossa. I d'allà anirà cap a lleó. Jordi, i després en Miri. Perdó, Miquel, tu. Jo sento dir ja fa anys, ho sap aquí, que les llengües romàniques no venen del llatí, però no he vist encara una explicació clara de que sigui així. Hi ha una cosa que tinc en el cap, que és que Roma neix a la ribera del riu... Tíber. De l'Iber. Tíber. Li poses una T i posa Iber. O el Tevere, Ebre, Ebre. O sigui, em sembla que Ebre i Tíber volen dir més o menys el mateix. Llavors, el que tinc entès és que era frontera entre els etruscos i els llatins. Sí, no és això tot és... Tot és una cosa agafada una mica pels pèls. Jo crec que t'has de quedar amb la cosa, per mi el concepte clau és llengua parlada, llengua escrita. La llengua parlada és el koiné, és el comú, és el romans, i la llengua escrita és la llengua de l'imperi. És una llengua que es fabrica... Pensa una cosa, els patricis a Roma, els fills de les famílies, dels nobles i tota aquesta gent, tenien un sistema educatiu basat en mestres grecs. Per tant, el grec, que també declina, ells l'aprenen com a llengua de cultura. I aleshores, posats a fer, quan comencen a estructurar i aquest imperi se'ls comença a fer gran i necessiten uns instruments, diguem-ne, molt solvents i tal, jo crec que defineixen bé, fan una llengua, segur que agafen elements de la llengua o dels etruscs, o dels de, com agafen elements de les nostres de llengües, perquè no és que nosaltres els agafem d'ells, no, és que ells l'agafen per construir la llengua escrita, la llengua escrita. Llavors, què passa? Espera't. És que la llengua escrita, un cop comença a funcionar, també té una gran influència sobre les llengües parlades. És natural. És a dir, quan tu vas a missa, abans que s'anava a missa, senties el Dominus Vobiscum i senties el Sursum Corda. I el Sursum Corda, que era l'amunt als cors, que era el moment àlgid, el moment de la màxima alegria espiritual, doncs al final es converteix en una expressió popular que és això és el Sursum Corda. I la gent quan diuen això és el Sursum Corda no saben el que estan dient, però és una préstec, diguéssim, en aquest cas al revés, de la llengua escrita cap a la llengua oral. Però només és això, i és molt important això, no cal posar-se a defensar. Una cosa, en castellà hi ha aquest llibre que abans el Víctor ha mencionat, la Carme Jiménez Huerta, o sigui, aquest llibre, no veniu del llatí, però és que també abans ja havia sortit en francès, en altres llocs han sortit nombrosos llibres explicant que les llengües dites llatines no venen del llatí. I que quan s'hi entra ho veus una lògica enorme, però com que abans han bombardejat amb el que s'ensenya a les universitats, doncs ens ho havíem cregut amb aquest tema i amb molts altres. Jordi i després en Mili. Jo només volia agrair aquesta conferència, per una raó, perquè és que estem acostumats a venir aquí. Si ja parlem de la història de Catalunya, la tapada, la nostra, real, cap enfora.
sigui cap a Europa, cap als Estats Units, cap a Amèrica, cap a Àsia, tot arreu. Això perfecte, però mai no ens hem entrat a dintre de la península. Quina ascendència hem tingut nosaltres? I per mi ha estat meravellosa el saber que, clar, tot el que s'ha construït a la Catalunya tapada, amagada, cap on fora té una base aquí, perquè nosaltres ja érem, el nom, ja estàvem dominant la península, era nostra, entrem a la paraula. Per tant, cap aquí fora ja era més fàcil tot. Per tant, es rellegeix la història de la península. Podríem dir, per dir-ho molt clar i deixar-ho ben clar, que hi ha un projecte d'Espanya català, que l'han avortat el 1714 i que segueixen matxacant-lo, perquè no els hi don la gana, diguéssim, de pensar la realitat política que podria ser perfectament compartida, que ja ho era, era hispaniarum, no era hispaniorum, és a dir, eren les Espanyes. I aleshores aquestes Espanyes que compartien, diguem-ne, rei, per exemple, en alguns moments uns, més, menys, però sempre era aquesta vocació, diguéssim, de fer les coses d'una manera més pactada, més tal. Aquest era el projecte. Per això nosaltres podem afirmar que som espanyols, però no com ells, som els altres espanyols, els que ens agradaria que les coses es fessin d'una altra manera. No? I tampoc és tan bonic, o 100%, aquesta idea no té aquesta puresa com cap idea ni cap cosa humana. No? Per què? Perquè aquesta dicotomia que hi va haver, sobretot al segle XI, entre els que defensaven aferrissadament el comerç i les lleis pactades i tot això, contra o front dels que deien no, nosaltres la guerra, nosaltres... En realitat, ens els vam treure una mica de sobre. O sigui, escolta, tu, allò, Anxes Castilla, ja, foteu el que vulgueu, que mentre no ens perjudiqueu a nosaltres i als nostres negocis, doncs no hi tenim res a dir. No? Per tant, d'alguna manera sí que hi ha un greuge des de la part, diguem-ne, castellana d'Espanya versus Catalunya. És a dir, jo, com a observador, diguéssim, del devenir històric, ho veig, això. És a dir, hi ha un greuge profund en el sentit de que, goita, aquests, què fan? I després, el que ens han encolomat, diguem-ne, no? Perquè el que els hi vam encolomar era un personal d'EUPA, o sigui, aquest Mir de Tost, els Cabrera, no n'hi ha ni un que sigui allò, un bon nano, eren tots uns bestiotes, etcètera, vull dir, podríem repassar tota la llista de la gent que va anar fent aquesta via, no? de militars i de conquesta i de tot això, doncs van fer allà el que aquí no podien fer. I ells ho sabien, perquè ja s'havien picat els dits. Per exemple, el cas que us he explicat al començament del famós Arnau Mir, Geribert, no el de Tost, sinó el Geribert, que són contemporanis i que és un personatge que exemplifica molt bé aquest conflicte, perquè al final acaba el jutge Bonfill, Pons, Bonfill, que va ser un gran jurista de la seva època, el va condemnar, o sigui, va perdre el judici que tenia contra el monestir de Sant Cugat, que li governava les terres que ell considerava que eren seves perquè les havia conquerit i tot, bla, bla, bla. Al final perd i la condemna és vés-te'n a la lluita contra els infidels i allà morirà davant de les muralles de Tortosa, El mateix li passarà a l'altre que hem citat, diguéssim. O sigui que jo veig realment que hi ha una situació complexa, que és molt interessant. També entenc que a partir d'un determinat moment que les monarquies es consoliden i aleshores tenen aquesta ràpida tendència a voler ser monarquies absolutes i eliminar qualsevol altra interferència, doncs el primer que pensin és com abatre Catalunya, és a dir, aquests ens els hem de carregar. O sigui, el rei catòlic ja deia, ui, aquests catalans són més republicans que súbdits. O sigui, clar, nosaltres defensàvem una manera de governança que era absolutament la contrària de lo que podia ser una monarquia absoluta. No? Nosaltres vam crear l'Espanya com nosaltres l'entenem des de nosaltres mateixos, no sé si m'entens.
que hi ha Espanya que no cuida, que és guerrera, que és bàrbara, entenem. Potser la vam crear nosaltres. Sí. Pues... En bona part. Sí, sí, per això... No, no voldria atribuir-me el mèrit en exclusió. No, no, però s'entén, s'entén, s'entén perfectament el que s'entén. Aquí pot haver-hi l'arrel d'aquesta catalanofòbia... Molt probablement. Jo una petita... Te volia fer una altra pregunta, però faig una petita intervenció amb això de la llengua, de les llengües romàniques. Deulofeu, Alexandre Deulofeu, diu sempre que els imperis, en el moment en què els imperis comencen amb una fase federal, en què es posen d'acord, perquè volen ser, els agafa el que jo dic, la febre imperial, no? Després ve una segona fase més agressiva encara, federal, que és el triumvirat de Juli César, després ve la part ja absolutista, tenim August, etc. I després la decadència, entre mig hi ha la caiguda de que l'absolutisme porta desgràcies en el país. Es recupera i la decadència fins que es mora. Val, aquest és el procés. Però les llengües les imposa l'imperi, perquè tot ha de ser igual. A l'imperi, perquè funcioni, doncs volen una similitud de tot. Una religió, una llei, un rei, un exèrcit, no per fer-ho fàcil de governar, si no és impossible. Val. I darrere d'això, doncs, es crea una llengua única. Què passa? El poble que fa? Botifarra de pagès. I parla la seva llengua ancestral. Totes les llengües, tots els imperis, el moment en què col·lapsen i es treu aquella llengua, s'escup i ressorgeix l'antiga parla que hi havia a cada una de les nacions. Això són paraules en Deulofeu. Per tant, totes les llengües romàniques són les llengües ancestrals que es parlaven a les diferents d'això. A Catalunya, a la Mediterrània, hi havia aquest gran comerç, que això és la segona cosa que em t'haig de dir, aquest gran comerç. I aquest gran comerç va fer una llengua comuna, la llengua franca, una llengua que es poguessin entendre, perquè s'ha d'afavorir el comerç. Val? I això, per això hi ha moltes similituds. I, lògicament, quan recupera la llengua antiga, què passa? S'ha contaminat de llatí, de la llengua oficial. S'ha contaminat. I per això hi ha unes similituds entre les diferents llengües romàniques. Però que venen i provenen del llatí és la mentida més grossa que s'ha inventat. Una de les més grosses. Has dit una cosa que m'ha agradat molt, que és això de que els catalans eren els de la terra i els de la guerra. Catalunya, segons Deulofeu també, va ser el creador, o sigui, l'Empordà i Baix Rosselló va crear tota la cultura actual. Tota la cultura occidental està basada en el romànic gòtic, que després s'ha passat cap al Renaixement, ha anat visquent i s'ha anat desenvolupant. La civilització actual neix a una petita contrada que és aquesta. Això són paraules d'en Deulofeu. Llavors, jo que m'he dedicat molt a l'estudi del romànic i especialment del preromànic, he trobat una cosa que coincideix molt bé amb el que has dit tu del rei, el rei Sants del Batallador. Alfons del Batallador. Sí. Resulta que això potser tu em podràs ajudar. Una vegada vaig llegir a internet un article extraordinari i quan l'he tornat a buscar no l'he trobat enlloc. Aquest deia, primer t'haig de dir, una gran preocupació que he tingut durant molts anys. Com pot ser que el preromànic asturià és tan meravellós
es destruís. No es destruís, no tingués continuïtat. I que el que agafés força és el preromànic català, que passa romànic en Sant Pere de Roda i s'expandeix. Això ho tinc molt ben aclarit avui en dia. D'on van treure els asturians aquesta concepció? Hi ha d'això que uns monjos catalans van anar a Astúries a ensenyar-los i fer la volta. Exactament. Mira, si em pots donar les fonts, sí, em faràs un gran favor. La font ara no te la sé dir, però, no, però, si... però és igual, et diré com va anar això. El bisbe d'Elna i abat, després de Ripoll i de Cuixà, i bisbe de Vic i tal, Oliva, era el conseller àulic del rei Sanç III de Pamplona. Sí. Aquest famós rei que jo dic, home, té totes les característiques per ser més un, diguem-ne, Urgell, que no pas una altra ascendència, que després es barregin amb els Albret i no sé què, i no sé què, és igual. Però l'origen, diguéssim, vindria molt per aquí, sobretot quan veus com, per exemple, l'abat Oliva li envia l'abat de Sant Cerni de Tavèrnoles i Sanç, tercer el major, el nomena bisbe, em penso que és de ara potser em puc equivocar, o de Xixón, o de Zamora, o d'un bisbat. Zamora el creen nou, els catalans, per tenir un punt, diguem-ne, ferm en tot el que en diuen Tierra de Campos. Això, i a més, els bisbes tots són catalans, o sigui, hi ha Bernat, hi ha un no sé què, hi ha un Berenguer, o sigui, tots són catalans. Però concretament el qui comença aquest moviment és el propi abat Oliva, que envia aquesta gent d'aquí perquè allà el que es tracta de fer en aquell moment és passar de la litúrgia goda, hispano-romana goda, a la carolíngia. Visigoda. Sí. Això era molt important en el sentit de que des de Cluny i des de l'altre monestir que confonden els cistercencs, diguem-ne, s'està generant tot un projecte de, podríem dir-ne, civilitzador, és a dir, d'aprenentatge, de maneres de conreuar la terra perquè sigui més productiva, de construir, de resar, evidentment, perquè aquests venien d'escriure, de llegir. O sigui, hi ha una pila de coses que venen precisament a través de l'abat Oliva, que és, podríem dir, l'autoritat en aquell moment màxima per prestigi, per en fi, tota una sèrie de coses, i que Sanç, el rei Sanç, el crida i ell diu: no puc venir, tinc molta feina aquí, però t'envio el meu, diguéssim, de més confiança, que era l'abat de Sant Cerni de Tavèrnoles. I amb ell començaran a anar ja tota una sèrie de gent que precisament facilitaran que en aquelles terres es desenvolupi aquesta cultura, que tu en pots dir preromànica, romànica, doncs gairebé directament romànica, amb la volta. El preromànic asturià és del segle IX i l'Oliva és del segle XI. Sí, per això et dic que és per més romànic. Per això que t'estic parlant d'uns monjos que ja hi anaven al segle IX. És molt probable. Perquè és molt probable. El dubte que tinc, perquè aquestes col·leccions estan, tenia una petita idea, no massa, però el dubte que tinc és si aquestes col·leccions venien donades pels primers carolingis abans de Carlemany, o sigui, els que es deia els majordoms, els primers carolingis que venen dels merovingis. Carles Martell, en companyia, sí, el Breu i tal, tots aquests. Doncs aquests estaven
promovent tota la reconquesta aquí. I tots els i tenien unes connexions molt importants, algunes les tinc documentades, amb tots els centres de revolta o de resistència, com hi havia Covadonga, hi havia a Montgrony, com que hi havia totes les valls del Pirineu, més o menys, que podem trobar vàries d'aquests centres de resistència. És clar, els reis carolingis connectaven tot això els uns amb els altres. Pensa que són aquitans, eh? Ja ho he dit. Sí, sí. I la gènesi de Carlemany, sí. La genealogia, el porta, és descendent dels ducs d'Aquitània. Sí. Sí, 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 que hi ha aquesta connexió, ja hi era de natural, perquè per les valls del Pirineu, les valls a l'hivern estan tancades, però a partir de que es fon la neu i tal, els passos aquests al Pirineu van funcionant, sobretot cap al cantó més atlàntic i cap al cantó més mediterrani. Pel mig potser és més difícil, però també n'hi ha, també n'hi ha. Els pas dels bons homes, els pas dels aranesos, els pas dels rusolans, tots aquests passos. Sí, sí. Jo dic que les connexions que sempre ens han explicat que era a través dels rius i les valls, però s'ha obviat que hi havia les per alta muntanya. Perquè si haig d'anar d'aquí a aquí, i haig de baixar aquí baix per pujar aquí, és més fàcil anar per dalt. Ara es necessita tenir unes eines i uns bons rucs o bules, el que sigui, i estar preparat. Sí, sí. En aquest sentit, es podria dir que els Pirineus, que com que ens han ficat els mapes en Republic Francès i en Reina d'Espanya, els Pirineus divideixen. No? Els Pirineus eren la columna vertebral del poble català. Ara ho dius bé. Ara ho dius bé. Perquè, a veure, ahir vaig escriure un WhatsApp per a la gent de l'Espolla, els amics que tinc a l'Espolla, dient-los que els felicitava per haver tret les pedres que han tancat els francesos al Coll de Banyuls, que és el coll s'han cregut de tancar un pas de muntanya, els francesos. No. Ja saps que ho fan amb mala intenció, diguem-ne, els francesos. I hem de... El genocidi contra el poble català continua. Continua. I hem de continuar i no s'acabarà fins que no... Fins que nosaltres ho impedim. No, hi haurà una altra solució que sempre te la dic i tu no em fots cas. Hi ha la solució que nosaltres posem els machos al seu puesto i si no, doncs ens haurem d'esperar que peti el que ha de petar, que falta poc de que Espanya col·lapsi. Bueno, això no sé. Bé, ja portem més de 2 hores, oi? Sí, penso que sí. Ho deixem aquí. Us comunico que la propera conferència serà en Josep Prat sobre la influència de la música catalana sobre el que se'n diu la música espanyola. És un altre vessant del mateix que avui ens ha explicat el Víctor. I molt benvinguts i moltes gràcies i endavant a vosaltres per organitzar-ho. I visca Catalunya de nou lliure. Ah, això que...